Bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest ple ordinari del mes de setembre. Anem a començar amb l'ordre del dia, senyor secretari. Aprovació, si escau, de l'esborrany de l'acte número 9 que correspon a la sessió del ple de la corporació el dia 20 de juny de 2017. Pel que m'han dit ahir a la Junta de Portaveus, no hi haurà cap observació, per tant, si no diuen el contrari, la donem per aprovada per assentiment de tots els regidors del ple. Anem a les qüestions de presidència, senyor secretari. Donar compte de la resolució de l'alcalde número 6.382 de 12 de juliol de 2017 sobre l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 12-2017 dins el pressupost municipal vigent. Donar compte de la resolució de l'alcalde número 6.889 de 31 de juliol de 2017 sobre aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 13-2017 dins el pressupost municipal vigent. Com ve sent habitual, en aquests donar comptes té la paraula el regidor d'Hisenda i Organització, senyor Josep Maria Sala Rovira, per explicar breument el contingut d'aquestes modificacions de crèdit. Moltes gràcies, senyor president, regidors i regidors. La que fa referència al 12-2017, que seria el punt 2.1, el canvi de partides és de 257.604,80 i es divideix de la següent forma. Hi ha uns majors ingressos de 227.556,35 i un canvi de partides entre diverses transferències entre aplicacions de 30.048,45. I el seu desglòs seria el següent. Per majors ingressos, per emprenedoria i creació d'empreses, altres despeses, 10.654,49. Per transferències a ajuntaments, de Bages Empren, 2017, 38.981,26. Això són increments. 500 per altres despeses diverses, també per recursos ordinaris, pel lloguer de lavabos, per festes. Més 18.000, en aquest cas, pel Bages Mercat Social, pel període 2017. 5.221,89, per promoció turística, per temes de fulletons, jornades gastronòmiques, fons del foment del turisme, carrer del Vals i Anella Verda. En total, 5.221,89. 7.000 d'increment amb el suport i extensió universitària, 7.541 amb l'Oficina Comarcal de Defensa dels Consumidors. Per una altra banda, hi ha un canvi de partides, una transferència d'increment de 10.900 euros per augmentar el crèdit per les reformes del nou local de servei d'acollida i es financia amb diners del propi departament, en aquest cas el propi servei, que amb tema de suport a l'àrea d'edificis i altres construccions que hi ha una disponibilitat de crèdit. També un canvi entre el mateix departament de dinamització econòmica de 14.000 euros per reforçar la partida de despeses diverses i com a contrapartida disminuir la de foment de subvencions de foment a l'ocupació. Hi ha un increment de 5.148,45 per complementar la partida d'enderrocs. Un increment de 10.000 per l'organització que aquest és un increment de subvencions, no, d'ingressos, pel 20è Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana. També hi ha increments per subvencions amb atencions socials bàsiques de 10.327,01, de 23.830 amb qüestions d'altre personal també per atencions socials i la seva carga de seguretat social, que són 7.500 d'aquest altre personal, i també 30.000 euros per ampliar l'atenció a domicili. A més, 3.395 pel programa d'acollida, 2.700 per promoció ciutadana, 10.000 per foments d'hàbits de vida saludable, 1.108,70 per actuacions de salubritat. A més, pel Departament d'Ensenyament també hi ha 7.500 euros d'increment per impulsar, amb una segona addenda al Departament d'Ensenyament, per impulsar els tallers per famílies sobre diferents àmbits de l'educació per la salut en els centres educatius.
un increment de 10.364,50 pel Conservatori de Música, provinent de la Diputació de Barcelona, del Catàleg de Serveis, per la Xarxa de Governs Locals 16-19. Escola d'Art, 10.364,50, provenint també de la Xarxa de Governs Locals, i de Dinamització Educativa, 2.000, provenients també de Diputació, Xarxa de Governs Locals. I per últim, en aquest canvi, hi ha un increment de 1.000 euros en el cicle de passejades per la gent gran, a 100 cap al 100, i un increment de majors ingressos de 9.568 per export per prevenir el risc d'exclusió social, que hi ha 100 beques. En el segon canvi de partides, que seria el 13-2017, en aquest cas l'import global és de 232.489, que es distribueixen en 163.715,89 per majors ingressos i 68.685 per transferències d'altres aplicacions. I anant al seu detall, tindríem 92.469, que és una subvenció provinent del Departament de Presidència de la Generalitat de Catalunya per incrementar la partida del 125è aniversari de les bases de Manresa. Un canvi de partides per transferències internes per incrementar 19.000 euros amb estudis i treballs tècnics i a càrrec de partides de material no immateriable i d'equips per processos d'informació, i aquests estudis i treballs tècnics són del Departament d'Informàtica. Majors ingressos de 3.200 per les activitats de la Xarxa de Museus Locals, 14.000 per l'adquisició de llibres i diaris destinats a les biblioteques de Manresa i 2.394 pel programa Tocats de Lletra. Un canvi de partides entre transferències de 20.500 euros per incrementar la partida de material d'oficina, i es financia amb un estalvi amb la partida de primes d'assegurances. I per anar acabant, hi haurien 51.562,89, que aquest ve de la Generalitat de Catalunya, que és un projecte Manresa 2022, arribada del camí ignasià. I per últim, hi hauria un increment de 29.185 finançat amb partides de transferència interna, que és per la consignació insuficient pel subministrament d'una refredadora a la instal·lació de climatització de les sales de gimnàstica i judo del complex esportiu Vell Congost, que si bé l'import era de 40.000 euros, la partida que es va posar quedava repartida en tres partides del pressupost, i el que fem ara és agrupar-les totes amb la partida que correspon de material, de maquinària i instal·lacions. I res més. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Sala. Ha demanat la paraula el president i portaveu del grup del Partit Socialista, senyor Feliu González Martín. Gràcies, senyor alcalde. Molt breument, no teníem previst d'intervenir, però el regidor Sala ha identificat un increment de partida com a Manresa 2022, arribada a camí ignasià, que segons l'informe proposta que firma ell mateix, posa que és per a la instal·lació d'un ascensor públic que connecti la plaça Major al carrer Santa Llúcia. Per tant, que passem d'una consignació inicial de 125.000 euros a una consignació definitiva, un crèdit definitiu de 176.000. Llavors, aquesta informació, coordinada amb la informació que va donar el tinent d'alcalde d'Urbanisme sobre aquest projecte, que ja ha tingut un concurs fallit, un segon concurs fallit, perquè les empreses no han acabat de venir, una s'havia interessat però finalment no havia presentat la documentació, i ens va semblar entendre que el regidor Eloi ens deia que finalment aquest ascensor es contractaria per la via directa, de trobar una empresa que ja s'havia trobat que acceptava fer el ascensor per el pressupost inicialment previst de 125.000 euros. Llavors, quan vam veure l'informe proposta i que hi ha un crèdit definitiu per a fer aquest ascensor de 176.000, vam pensar que potser, informe proposta, cap de servei Josep Simón, regidor delegat de Turisme Joan Calmet i regidor delegat d'Hisenda i Organització Josep Maria Sala Rovira. Llavors, clar, si hi ha un increment de consignació, potser que tornem a obrir un concurs. No adjudiquem directament, sinó que obrim un concurs per aquest nou pressupost ampliat, perquè potser sí que les empreses no s'havien presentat perquè 125.000 euros anava molt just,
i en canvi 176.652,89 potser ja no és tan just. Només per poder aclarir això, informació de la Comissió d'Hisenda, informació de la Comissió d'Urbanisme, doncs si ens podem posar d'acord en què és el que volem fer, doncs ho agrairíem. Moltes gràcies, senyor alcalde. Gràcies. Donem la paraula al regidor d'Urbanisme, senyor Marc Eloi Guàrdia. Sí, en tot cas, aclarir que aquest és un projecte que vam incorporar dins del projecte FEDER que vam presentar, que hi havia una aportació inicial de 125.000 euros, que el FEDER ens financia la meitat sense l'IVA a aquest projecte i que, per tant, s'havia d'incorporar en aquests 125.000 euros. És a dir, els 125.000 euros són finalistes ja perquè provenen de l'acord del conveni en fàbrica nova. Per tant, d'aquests 125.000 euros nosaltres no podíem treure una part perquè aquests ja ens venen finançats per el conveni de fàbrica nova. En tot cas, si presentàvem aquest projecte al FEDER, el que havíem de fer era incorporar-hi la meitat més, menys l'IVA, que és el que prové del FEDER. Aquesta quantitat, que és la que avui incorporem en el ple, que per tant ve finançada per un FEDER, el que ens servirà és per fer tot allò que no entrava en el projecte, que són unes millores, diguem, a la part superior on arriba l'ascensor i que desemboca la plaça Major, per fer una obertura més gran, per tant l'ascensor quedi més identificat des de la plaça Major, més ben senyalitzat, a la passera que ens connectarà des de la plaça Major fins a l'ascensor, doncs també més ben indicada, amb una qualitat una miqueta superior, perquè hem de pensar que aquest pas es fa a través d'un solar municipal que és molt més gran i que per tant hem de delimitar un espai que físicament sigui més adequat per l'ús dels ciutadans, que no utilitzin, diguem, tota aquesta part superior. No té res a veure això amb el procés, que en el seu moment ja vam dir que el concurs havia quedat desert per motius X que en el seu moment alguns vam ja suposar quins podien ser, que després es va obrir un procediment negociat, que una empresa es va mostrar favorable a fer-ho pel preu que de sortida, que aquesta empresa en aquell moment estava executant una obra lluny de Manresa i que, malgrat dir-nos reiteradament que ho faria, va arribar un moment que vam dir: escolta, s'estàs passant de termini, per tant, tornem a declarar desert aquest procediment i n'obrim un de nou amb una altra empresa que ja sabem, aquesta sí que ens ho farà. Avui diria que han signat les garanties i s'ha signat ja el dictamen per aprovar-lo a la Junta de Govern de la setmana que ve. Per tant, la setmana que ve està previst que s'adjudiqui ja aquesta obra. Sí, seré molt breu. Com que no està regulat en el ROM aquests donar comptes, té la paraula el senyor Felip González Martín, però en el 212, que tampoc està regulat i es preveu que sigui molt més quantiós en quant a les intervencions, diguem-ne que les rèpliques les anirem donant en funció del criteri d'aquesta presidència. Senyor González, endavant, perdó. Era només per agrair la informació al regidor. Entenc que l'ascensor, purament dit, costarà 125.000 euros, i bueno, per dir-li que nosaltres enteníem que tot, quan es va presentar el projecte d'ascensor, també ja es va presentar la passarel·la, l'espai on es feia i tal, i que vam interpretar erròniament que amb els 125.000 euros també hi incluíem això. Veig que no, perfecte, i moltes gràcies per la informació. Si li serveix de consol, la resta que ho hem sentit també va interpretar el mateix que vostè. Per tant, és bo que els aclariments s'hagin fet en el lloc que correspon. Per aclarir, el projecte incorporava tots aquests elements. Ara bé, hi havia una part d'aquests elements que vam intentar que fossin com a millora del projecte. Quan traiem a concurs, sempre contem que hi pot haver una baixa i que podem incorporar unes millores. A vegades ens fan tota la baixa o una part de la baixa i ens fan una, dues o tres o cinc millores de les que hi hem posat. En aquest cas, probablement perquè era ajustat, perquè era un projecte petit, perquè les empreses, és igual, no s'hi van presentar, no ens han fet baixa i no ens fan millora. Per tant, el projecte es farà tal com el vam presentar, però amb aquestes millores que es finançaran amb el FEDER, que de fet ja teníem per pagar aquest ascensor. Bueno, ha quedat sobradament aclarit, que és important que tots tinguem la mateixa idea per quan comencin les obres, que serà ben aviat, com tots desitgem, si ho aprova la Junta de Govern el proper dimarts.
Seguim amb les qüestions de presidència. Ens dona compte, senyor secretari. Dona compte de la resolució del regidor delegat de Recursos Humans i Transparència número 6.781 de 26 de juliol del 2017 sobre nomenament pel procediment de màxima urgència d'una persona com a funcionària interina per realitzar tasques d'auxiliar administrativa. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 6.894 de 30 de juliol del 2017 sobre declarar emergent la contractació dels treballs d'adequació de la nau situada al parc posterior d'edifici al carrer Sant Joan número 45 de Manresa. Dona compte de la resolució de l'alcalde accidental número 7.260 de 8 d'agost de 2017 sobre aprovació del protocol d'actuació de la Festa Major de Manresa 2017. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 6.552 de 18 de juliol de 2017 sobre substitució del titular de l'alcaldia pel seu continent d'alcalde en la presidència de les juntes de govern local del dia 18 de juliol de 2017 en caràcter reservat i en caràcter públic. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 6.683 de 21 de juliol de 2017 sobre substitució del titular de l'alcaldia pel primer tinent d'alcalde els dies 22 i 23 de juliol de 2017. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 6.892 de 31 de juliol de 2017 sobre substitució del titular de l'alcaldia pel primer tinent d'alcalde durant el període comprès entre el 2 i el 3 d'agost de 2017 i pel segon tinent d'alcalde durant el període comprès entre el 14 i el 21 d'agost de 2017, amb dos inclosos. Dona compte de la resolució del regidor delegat de Recursos Humans i Transparència número 7.559 de 6 de setembre de 2017 sobre contractació en règim laboral temporal i per procediment en màxima urgència d'una persona per realitzar tasques de tècnica especialista de la secció d'esports. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 7.598 de 12 de setembre de 2017 sobre delegació expressa de la regidora Maria Mercè Rosic Vilaró perquè autoritzi un matrimoni civil el dia 7 d'octubre de 2017. Dona compte de la resolució de l'alcalde número 7.599 de 12 de setembre de 2017 sobre delegació expressa en el regidor Jordi Masdeu Valverde perquè autoritzi un matrimoni civil el dia 7 d'octubre de 2017. En principi no estava previst que hi hagués cap intervenció en aquests donar comptes, per tant donaríem fins al 2.11, ara sí anem al 2.12. Dona compte del decret d'alcaldia de 7 de setembre de 2017 sobre suport al referèndum convocat pel dia 1 d'octubre de 2017. En primer lloc, té la paraula el president i portaveu del grup municipal de Democràcia Municipal, senyor Ton Sierra Grande. Senyor president, regidores, regidors, públic assistent al ple, el meu grup, igual que jo ho va fer de forma pública, vol manifestar de nou en aquest ple el ple suport al decret d'alcaldia, al nostre alcalde i, per extensió, al referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre i al Parlament i al Govern de la Generalitat de Catalunya en aquests moments crucials pel futur del nostre país. Gràcies. A continuació té la paraula el president i portaveu del grup municipal de Ciutadans, senyor Andrés Rojo Hernández. Senyor alcalde, regidors, regidores, públic assistent, molt bona tarda a tothom. Bueno, en un principio nosotros no íbamos a intervenir, pero viendo que otros grupos de la oposición pues iban a intervenir, pues decidimos tomar la palabra. Mire, señor alcalde, nosotros le hemos puesto un recurso a su decreto, al decreto de alcaldía, pues porque como todos ya sabemos, la celebración y las leyes aprobadas del 6 de septiembre para el referéndum de autodeterminación han sido suspendidas y por lo tanto han quedado sin vigencia. Ni efecto ni marco jurídico legal, que también han quedado suspendidas todos los actos administrativos, incluso los municipales. Pero esto usted ya lo sabe, como sabía el poco recorrido que te iban a tener. Y de ahí que deprisa y corriendo, y a la sombra, un poco, pues firmara dicho decreto de alcaldía. También mejor que usted sabe, en esta sala, ¿qué es un decreto de alcaldía? Y usted también sabe que entre sus competencias en ningún caso está el incumplimiento del marco jurídico vigente y legal, ni lo que le atribuye la representación del cual para cual tiene competencias. Es lamentable, señor alcalde, que usted, sabiendo todo esto, haga lo que ha hecho con nocturnidad y al dictado del señor Puigdemont. Y ponga en peligro a esta institución. Mire, al final el recurso que nosotros hemos presentado es un flotador para usted. Sí, sí, es un flotador para no hundirse en la antidemocracia. Utilízalo, no pasa nada.
Ciudadanos lo ha presentado y usted puede cogerlo, ningún problema. Y por eso, nosotros, dentro de los puntos que queremos acordar y que hemos puesto en el recurso, es que dejar sin efecto el decreto de alcaldía de soporte al referéndum del 1 de octubre, firmado el 7 de septiembre del 2017, considerando que representa un acto administrativo consecuencia de la ley 19/17 del 6 de septiembre del referéndum de autodeterminación y de los decretos que se derivan del mismo. De la convocatoria del referéndum de autodeterminación, suspendidos por el Tribunal Constitucional y, por lo tanto, sin vigencia ni marco jurídico. Dejar sin efecto el cumplimiento de las previsiones que se concentran en la comentada ley y los comentados decretos supuestos por parte del Tribunal Constitucional y, por tanto, sin vigencia ni marco jurídico legal y que afectan a la Administración Municipal. Y dar cuenta de que este recurso en este pleno, como estamos haciendo, y comunicar este recurso al Gobierno de la Generalitat de Cataluña, a los grupos parlamentarios del Parlamento de Cataluña, a las entidades del municipio y a la ciudadanía en general. Y no tenga miedo, la presenta Ciudadanos, es un flotador para usted. A continuació té la paraula el senyor Felip González Martín, del grup municipal del PSC. Gràcies, senyor alcalde, regidores i regidors, públic assistent, i com saben que m'agrada fer una salutació també per als manresans i manresanes que ens segueixin per la web municipal. Només una breu intervenció per felicitar l'alcalde de Manresa per aquest decret. No pel decret en si, sinó per com s'ha fet. I alhora per tranquil·litzar els manresans i manresanes que s'han solidaritzat amb ell per les possibles conseqüències legals i fins i tot patrimonials que la signatura d'aquest document li podria comportar a la persona del nostre alcalde. És cert que haurà d'anar a declarar davant de la Fiscalia per aquest document el dia 2 d'octubre, s'ha sabut avui, ens sap greu realment que li passi, però també és cert que a dia d'avui, insistim, a dia d'avui, el nostre alcalde creiem que no ha comès cap delicte. De tots és sabut que els regidors i regidora del PSC hem fet tots els possibles des de l'inici d'aquest mandat perquè el nostre ajuntament, de majoria independentista, clara i legítima, continués defensant els postulats independentistes, però ho fes, com a mínim, el nostre ajuntament en respecte de la legislació vigent. Creiem que és lògic no generar segons quins precedents, perquè una cosa és el que puguem fer cadascú de nosaltres a nivell personal i una altra de ben diferent que les institucions se situïn fora de la llei, perquè llavors passa que qualsevol que es vulgui saltar la llei, també les nostres ordenances, per exemple, a partir d'ara ens podria venir dient que ell se la salta doncs per les mateixes raons que ens hem saltat nosaltres, encara que no sigui ni veritat, ni que els casos siguin ni molt menys comparables. Així, insisteixo a felicitar el nostre alcalde perquè aquest document del que prenem coneixement és això, un document. Tot plegat bé, ho podem mirar d'explicar fent una comparativa amb el document que és el 2.12, el 2.12 i l'anterior, per agafar-ne un, que és el 2.11. Primera diferència. El decret es diu decret, el 2.12. El 2.11 es diu resolució, que és com es diuen totes les resolucions que hem presentat a donar compte en aquest ple i que cap d'elles es diu decret. Es diuen resolucions, és el costum. Probablement siguin sinònims, però és el costum que tenim en aquests moments a l'Ajuntament. Segona diferència. El decret, el 2.12, no té el donar fe del secretari de la corporació. Ni està, que ens costi a nosaltres, en el llibre de resolucions. El 2.11 té aquest segell que diu número 7.599, llibre de resolucions, Ajuntament de Manresa. El 2.12 no té aquest segell. I tercera diferència, tampoc té el número de referència que surt a totes les resolucions en el marge esquerre per validar la signatura. La signatura digital, perquè tots ho firmem en digital en aquests moments a l'Ajuntament.
i en canvi això, la resolució del 2.11, que per qui ho vulgui saber és autoritzar el regidor Masdeu a fer un casament, doncs no la té la el dictamen 2.12. O sigui que el que la presidència dona compte al ple és un document, però en el fons no és un decret. Ha causat, i ho lamentem, que el senyor alcalde el cridin a declarar a la fiscalia, és cert, però estem convençuts que no servirà, insistim, a dia d'avui, i ens n'alegrem, perquè el puguin condemnar per res. Insistim, ens n'alegrem per ell, també pels grups municipals d'Esquerra, que s'hi van solidaritzar de seguida, i pel de Democràcia Municipal, que també es va solidaritzar de seguida amb ell. Per tant, tranquils tots i totes, perquè a dia d'avui el document, companys d'Esquerra, incluso el company de Ciudadanos, és que no és un decreto, Andrés, és que no és un decreto, no tindrà cap mena d'implicació jurídica, no la té, almenys és la interpretació que fem nosaltres, i per tant, en el fons, pensem que el senyor alcalde ha estat ben assessorat i que efectivament, com dèiem, aquest document no és més que una declaració política legítima, però només això, una declaració política que sortosament no tindrà cap conseqüència ni per a Valentí Junyent i Torres ni per al nostre Ajuntament. Moltes gràcies. A continuació té la paraula el senyor Jordi Masdeu Valverde, portaveu del grup municipal de la CUP. Hola, bon vespre a tothom. Sobre el decret aquest sobre el que donem compte, la veritat és que no tenim massa cosa a dir-hi, més enllà de felicitar-nos, de felicitar l'alcalde per haver donat suport a la ciutat de Manresa en la persona de l'alcalde, donar suport a aquest referèndum que farem el dia 1 d'octubre, on de ben segur que totes les manresanes i manresans podrem votar i podrem decidir el futur del nostre poble. Manresa ja fa molt temps, i especialment darrerament, que és obvi que la població de Manresa té una voluntat clarament independentista. En aquest ple de 25 som 18 regidors claríssimament independentistes, 20 que estem pel dret a decidir, 19-20, ja ho acabarem de veure. Per tant, l'alcalde ha signat el decret al seu nom, però responent a la voluntat clarament manifestada per totes les manresanes i els manresans a les últimes eleccions municipals. Per tant, sobre el decret hi teníem poc a dir. Sobre el que ha dit el Felip, que òbviament el que ha volgut fer és treure-li qualsevol no legitimitat, però qualsevol seriositat a aquest decret, jugant amb els conceptes de legalitat, legitimitat, sobirania. El que està clar és que la sobirania del poble català, tots sabem on rau, aquest Ajuntament és perfectament sobirà per decidir i per fer els seus decrets. La legalitat, evidentment, està en la nostra contra, perquè no vivim en un estat prou democràtic i, per tant, com que no podem jugar amb la legalitat, com que la legalitat ens agredeix cada dia, si s'han de trobar subterfugis, es troben, però el que està claríssim és que el que fa aquest decret és manifestar la voluntat dels ciutadans i ciutadanes de Manresa de votar, que és el que farem el dia 1 d'octubre. Dit això, no ens pot sorprendre la posició del PSC, que evidentment no ha dit res sobre la situació política i encara menys la de Ciutadans. Evidentment, repeteixo, no ens sorprèn, però bueno, ens hagués sorprès molt menys abans d'ahir, perquè creiem que el que va passar ahir és una cosa prou greu com perquè comencin a canviar les coses. El que va passar ahir, repeteixo, és molt greu i marcarà, sens dubte, un abans i un després. Aquí podem fer servir el cliché que vulguem, de línies vermelles, de rubicons, de canvis de paradigmes o el que vulgueu, però el que és evident és que la relació entre Catalunya i Espanya, a partir del que va passar ahir, canviarà per sempre més. No cal repassar tots els atacs que vam rebre ahir, però el que sí que m'agradaria repassar és una cosa que va passar ahir a Manresa, aquí al costat, començant a la plaça, continuant a Sant Domènec i baixant fins al pont del cementiri, que em sembla realment espectacular. Tothom coincideix en que és la manifestació més gran que s'ha fet mai a Manresa. Una ciutat que, si per alguna cosa es caracteritza, és per la força dels seus moviments populars i per sortir al carrer cada vegada que li sembla que ho ha de fer. I ahir es va fer, sense cap mena de dubte, la manifestació més gran de la història de Manresa. I no va ser la més gran perquè hi fossin tots els indepes i perquè tots els independentistes de la comarca baixessin a Manresa. No, es va fer perquè ahir la manifestació no només hi havia independentistes. Hi havia gent que
vull dir, vaig veure coses que no creuríeu. Hi havia gent que mai de la seva vida s'hagués pensat que estaria darrere d'una pancarta o darrere d'una estelada com van estar ahir. Persones que provenen de tot l'espectre polític i que ahir van constatar que el que succeïa no era un atac contra l'independentisme, el que va fer el govern espanyol no és un atac contra l'independentisme, és un intent d'aniquilar les llibertats polítiques i els drets més elementals de la ciutadania. Això ho ha vist tothom, o gairebé tothom, Ciutadans per suposat que no ha vist, i el PSC pel que han dit tampoc, perquè no han mostrat cap, en tot cas, no han parlat d'una cosa que creiem que és tan important com el que va passar ahir. En tot cas, digueu-me ingenu, jo estava convençut de que potser ara que les coses s'han posat tan lletges, ara que l'Estat ha mostrat la seva cara de veritat, el PSC seria més valent i estaria al nostre costat. S'ha vist que no, l'Estat ja s'ha mostrat amb tota la seva cruesa i tant el PSC com Ciutadans es mantenen inamovibles. Bé, ells sabran, però nosaltres segur que no estarem de la banda del Rajoy. Gràcies. Insisteixo que com que no està regulat en aquest capítol de donar compte, hauríem de fer unes intervencions que no s'excedissin de 3 minuts per poder mantenir el ritme del ple. Té la paraula a continuació, de moment s'està respectant, el portaveu del grup municipal d'Esquerra, el senyor Marc Eloi Guàrdia. Sí, gràcies, president, regidores, regidors, públic, que avui ens acompanyeu de forma nombrosa com a les grans ocasions. Bona tarda. Catalunya viu des d'ahir un autèntic estat de setge. Els últims dies, la Guàrdia Civil, com sabem, ha escorcollat impremtes, mitjans de comunicació, empreses privades, magatzems, però l'estat espanyol avui, ahir, va creuar una línia vermella i va irrompre a les nostres institucions escorcollant despatxos i detenint fins a 16 treballadors i càrrecs públics en l'atemptat més greu a la democràcia que ha viscut aquest país des de la dictadura. Com deia el president Puigdemont, ahir en roda de premsa, el govern de Mariano Rajoy ha suspès de facto l'autonomia de Catalunya amb un cop d'estat polític sense precedents. No ha aplicat l'article 155, però ha declarat un estat d'excepció en tota regla. I ho ha fet saltant-se tots els procediments legalment establerts per la Constitució espanyola, que tant diuen defensar. Des d'ahir, primera hora del matí, milers i milers de persones han sortit al carrer en defensa de la llibertat, la democràcia i en defensa de les nostres institucions. Durant més de 18 hores, arrambla Catalunya en suport a la cúpula del Departament de Vicepresidència i Economia. I avui, davant de la seu del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en suport a les persones detingudes. Però també arreu del país, omplint places i carrers com mai. A Manresa, deia fa un moment Jordi Masdeu, més de 7.000 persones, 7.000 van sortir al carrer en la manifestació més gran que recorda la ciutat. Davant d'aquest cop d'estat, no podem deixar de recordar el primer secretari del PSC, Miquel Iceta, només se li acut de dir que quan el Parlament va decidir convocar un referèndum il·legal era obvi que hi hauria conseqüències d'aquest estil. Senyors del PSC, senyors del PSOE, vostès són tan responsables d'aquesta situació com el govern del PP. I són perquè el 2005 van incomplir la promesa de l'aleshores president Zapatero d'aprovar l'Estatut que aprovés el Parlament de Catalunya, recordi-ho. Ho són perquè l'insigne Alfonso Guerra es va encarregar de cepillar-se l'Estatut el 2006. Ho són perquè des de les grans mobilitzacions, després de la suspensió de l'Estatut per part del Tribunal Constitucional, no han estat capaços d'oferir ni una sola proposta viable perquè l'Estat reconegués el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Ho són perquè després de 7 anys de propostes per part del Parlament de Catalunya només se'ls ha ocorregut que crear una comissió al Congrés dels Diputats. Senyor González, ha obviat, com ha dit el senyor Masdeu, la situació política. No sé si és un acte de cinisme o no. En tot cas, hi ha dues opcions. O estar al costat del govern que compleix els compromisos electorals i el mandat democràtic d'una àmplia majoria de la ciutadania perquè lliurement puguem decidir el nostre futur com a poble, o estar al costat de les clavegueres d'un estat i d'un govern espanyol que, mancat de propostes democràtiques, es dedica a imposar, boicotejar, coaccionar, reprimir, jutjar, sabotejar, amenaçar i detenir funcionaris, dirigents polítics i ciutadans. A quin costat estan? Defineixen-se, sisplau. Per acabar, volem manifestar el nostre suport absolut a les 16 persones detingudes ahir, presos polítics, algunes de les quals encara estan privades de llibertat.
i amb unes condicions impròpies d'un estat democràtic. També volem manifestar, com no podia ser d'altra manera, el nostre suport a l'alcalde Valentí Junyent, que avui mateix ha estat citat a declarar davant la Fiscalia. Alcalde, estem al teu costat. I també al costat dels més de 750 alcaldes i alcaldesses. 750, el 85% del país, com diu aquest mapa, que el proper 1 d'octubre permetran que els ciutadans i ciutadanes d'aquest país puguin votar democràticament als seus col·legis electorals. Tots ells citats a declarar com investigats pel simple fet de poder votar. Finalment, davant del moment greu que viu el país, fem una crida a tots els demòcrates a sumar-se en la defensa de la llibertat i de les nostres institucions, perquè això no va d'un referèndum dels independentistes, sinó que va de democràcia. I en la defensa de la democràcia s'hi han sumat milers i milers de ciutadans, entitats i clubs esportius, institucions culturals, col·legis professionals, patronals i sindicats. Ens trobaran al carrer, units, alegres i combatius, ferms davant les amenaces, oferint flors i cançons davant de cada atac i cada agressió, amb una resistència pacífica però constant. I el dia 1 ens trobaran els col·legis electorals, amb una papereta a la mà i decidint el nostre futur com a poble. Moltes gràcies. Per tancar aquesta ronda d'intervencions, té la paraula la regidora Àuria Caus Rovira com a portaveu del grup municipal de PDeCAT. Gràcies, president. Molt bona tarda a tothom. Participar, col·laborar, ajudar, donar suport a un referèndum no hauria de ser en cap cas considerat delicte. Votar és un dret que tenim tots els ciutadans i del marc de promoure-ho no se'n diu delinqüència, se'n diu democràcia. Per responsabilitat democràtica, doncs, per consciència i per dignitat, qui estima aquest país ha de voler que els seus ciutadans puguin expressar-se i votar lliurement el que creguin més oportú. El que no es pot acceptar de cap de les maneres és el que està passant aquests dies i ja fa temps al nostre país, a Catalunya. No permetre que un poble s'expressi, no permetre un referèndum, prohibir actes, tancar webs, censurar publicitat, buscar paperetes i urnes per les impremtes i empreses del país i rompre en aquestes empreses, detenir a càrrecs polítics, a empresaris, a treballadors, perseguir també a representants d'entitats i a voluntaris per motius ideològics. És una barbaritat inacceptable que no ens cansarem de denunciar. Estem al costat de la defensa de la democràcia, dels drets i de les llibertats. Davant d'aquesta barbària, davant d'aquest atemptat contra els drets i les llibertats del poble català, ens mantenim i ens mantindrem ferms en el compromís amb la democràcia. Gràcies. Bé, atès que no hi hauria en aquest punt de donar compte d'una banda ni... Un moment, senyor González, sisplau. Ni hi hauria possibilitat de noves intervencions i alhora, doncs, jo voldria acabar més que res perquè al final em queda el dubte si el decret el vaig signar jo o el vaig signar vostè. Per tant, jo també m'haig de poder dir alguna cosa i tancaria les intervencions quan vostès tinguessin aquest segon torn, que ara sí que els hi demanaré que de la mateixa manera que molts l'han respectat el temps, els que s'han accedit obliguen a que donguem aquesta segona intervenció a tothom. I els pregaria que fos només d'un minut. No hi ha respostes i preguntes entre vostès, perquè si no el tema és tan apassionant i tan viu que podríem haver-lo posat com en un altre moment i no en els donar comptes d'aquest ple d'avui. Per tant, els hi pregaria que quan tinguin la intervenció... Tenen dret a l'ús de la paraula, aquí hi ha llibertat d'expressió, per tant poden dir el que els hi sembli, però que ningú els interrompi, i després tancaria amb una darrera intervenció jo mateix. Començaria amb aquesta segona ronda. Senyor Sierra, vol fer ús de la paraula? Té la paraula. Bona nit de nou a tothom. La meva intervenció es resumeix en unes paraules d'un poeta molt estimat pel país, que és que els homes no poden ser si no són lliures. Ja està, res més. Bona nit.
Gràcies. Té la paraula el senyor Andrés Rojo Hernández, del grup municipal de Ciutadans. Señor alcalde, muchas gracias. Mire, yo se lo aclaro. Usted ha firmado el decreto y he firmado el recurso. Era por si no le había quedado claro. Vivimos en un país democrático. Mire si es democrático que estamos aquí debatiendo diferentes posiciones sin ningún complejo y ningún problema. Pero, señor McAlloy, usted ha caído en todos los tópicos. En todos. Estado de excepción. Pero, hombre, es que se han suspendido los derechos de los ciudadanos. No hay manifestaciones, no hay reuniones libres y no pasa nada. Es mentira, no engañen, no hay un estado de excepción. Esas son consignas que ustedes envían. Aquí no se ha aplicado ningún tipo de artículo, ni por delante ni por detrás. Y la autonomía catalana sigue teniendo autonomía. No se ha aplicado ningún tipo de ley de seguridad nacional. Gracias. El señor Puigdemont ha ignorado la separación de poderes, se ha saltado la ley, ha violado el estatut y la constitución. Señor Rojo, faci, perquè si no sí. Perdrem el temps tots. No, bueno, es igual que yo escucho a los demás, me gusta que me escuchen a mí. No, però el temps de la rèplica sí que havíem d'anar... Ja, però si m'interrumpen. I el dia 1, señor McAlloy, no se defiende la democracia. No engañe, no se defiende la democracia. Defiende lo que quieren es derogar la Constitución, la abrogación del Estatut y la ruptura con el Estado como estaba plasmado en las leyes de la convocatoria. Y le voy a decir, me gusta que me den la razón porque eso demuestra que voy bien orientado. Bé, gràcies, senyor Rojo. Ha consumit els dos minuts. Si fos tan amable, té la paraula a continuació. Perdó, senyora Calde, respecte... no he acabado, no me están interrumpiendo. No. El temps... Ja, però si m'interrompen, senyora Calde... Vostè ha fet dos minuts que excedeix la intervenció d'un minut i les interrupcions de les que ha tingut. Per tant, no li sàpiga greu. Ja veo, democràcia. De la mateixa manera, ja callo, ara Calde, té la paraula democràcia. El senyor democràcia Felip libertat. González Martí. Democràcia i libertat. Pregaria, de totes maneres, si podem portar una mica la dinàmica tradicional del ple i, per tant, respectar les intervencions. Té la paraula el president i portaveu del grup municipal del PSC, senyor Felip González Martín. Gràcies, senyor alcalde. Només per aclarir al senyor Aloy, que donar compte era d'un decret, no dels fets d'ahir, però que, si vol, parlem dels fets d'ahir en un altre foro, perquè, òbviament, en un minut de temps no tindrem prou. És veritat, els homes no podem ser si no som lliures i totes les persones som esclaus dels nostres silencis, de les nostres paraules i també dels nostres fets. I jo, senyor Masdeu, en cap cas li he volgut treure seriositat al decret firmat per l'alcalde o al que sigui. Vostè es queixa habitualment de que li cito un abast sempre per dir, si a Navàs no ho fan perquè el senyor alcalde de Navàs, conscient dels seus fets, ha firmat un decret similar, una mica diferent, però similar, l'ha inclòs en el llibre de registre, l'ha firmat electrònicament i fins i tot l'ha passat per ple perquè 13 regidors el votessin. La votació va ser fa dos dies 12-1. Això és simplement el que volia posar de manifest, una cosa i una altra, res més. Gràcies. A continuació té la paraula el senyor Jordi Masdeu Valverde, del grup municipal de la CUP. Bona nit, altra vegada, procuraré ser breu. Diu l'Andrés que sí que hi ha democràcia perquè podem estar aquí parlant. Estem aquí parlant perquè els ciutadans de Catalunya volen la democràcia, no pas perquè l'estat espanyol ens estigui permetent la democràcia, perquè és evident que el que va passar ahir de democràcia no en té res, perquè és evident que hi ha
d'una banda el poble de Catalunya, de l'altra l'Estat, i aquí n'hi ha uns que tenen armes, n'hi ha uns que tenen porres i les fan servir, n'hi ha uns que encerclen seus de partits polítics sense ordre judicial, n'hi ha uns que detenen els càrrecs, n'hi ha uns que amenacen alcaldes, n'hi ha uns que amenacen representants polítics i n'hi ha uns altres que patim tota aquesta repressió. Per tant, no ens parli a nosaltres de democràcia, quedin la seva democràcia per vostès, però que tinguem molt clar que el poble de Manresa i el poble català ho va deixar claríssim ahir, no tolerarà que li passin per sobre, perquè el poble català sí que vol la democràcia, la democràcia que no ens dona l'Estat espanyol. Gràcies, senyor Masdeu. Pel que sembla no hi ha més intervencions i, per tant, voldria, sense cap altra rèplica, tancar aquest donar compte al 2-12 amb una petita intervenció que no acostumo a fer en els dictàmens però que avui penso que correspon. Jo no entraré en algunes de les coses que s'han dit, només li haig de dir una, que aquesta sí que no me la puc guardar abans de llegir el que tenia preparat. Jo no he posat en perill la institució. La institució té elements prou sostenibles, prou concrets, prou clars, les votacions de 19, de 25, els diversos acords que es van prenent estan en actes, estan acreditats, i per tant jo no poso en perill la institució. Ho dic perquè en aquest context de qüestionar tot, després ja em dirà la talla del flotador, perquè ha de ser molt gran, perquè si em dona una talla de flotador vostè, pensi que per mi ha de ser molt gran, Però dit això, aniria una declaració més seriosa i una mica respectuosa, sobretot per la gent que ens acompanya avui aquí, que com ha dit el regidor Marc Aloy, és el públic per una gran ocasió com és aquesta, i també per tots els que ahir es van manifestar a la nostra ciutat en la manifestació més massiva que hi ha hagut, que recordem, en la nostra ciutat. El decret signat, passo a llegir el que tenia previst, el decret signat el passat 7 de setembre expressa el suport del govern municipal i d'una àmplia majoria d'aquest ple municipal amb 19 dels 25 regidors favorables a la convocatòria del referèndum del pròxim 1 d'octubre. El decret també indica que se'n donarà compte al proper ple municipal, cosa que estem fent en aquests moments, i que es comunicarà, i així es va fer, al Govern de la Generalitat, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, l'AFM, i a l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. Per tant, considerem que el decret és una declaració política sense cap efecte jurídic que posa de manifest que una amplíssima majoria d'aquest Ajuntament està a favor de que els catalans i les catalanes puguin exercir el seu dret a decidir. Puguem exercir el nostre dret a decidir. I ho fem, i ho hem fet, donant suport al nostre govern, que és el govern de la Generalitat, i al nostre Parlament, que és el Parlament de Catalunya. Segon, la nostra voluntat en el moment de la signatura era, i continua sent encara més raó, amb més raó després dels fets lamentables d'ahir i alguns altres que s'han produït els darrers dies, obeir el mandat majoritari de la ciutadania de Catalunya i dels manresans i manresanes i defensar la democràcia, la llibertat i el seu dret a votar. Tercer, per aconseguir aquest objectiu seguirem estant al costat de les institucions del país i de la seva gent, que està donant una lliçó de fermesa, compromís i civisme en defensa de la democràcia. I tot això ho farem sense posar en risc els treballadors municipals que mereixen tot el nostre respecte i tota la nostra consideració. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb el donar compte, 2-13, senyor secretari. Donar compte del recurs presentat pel grup municipal de Ciutadans de data 8 de setembre de 2017 contra el decret d'alcaldia suport al referèndum convocat pel dia 1 d'octubre de 2017.
Ahir es va acordar que no hi hauria intervencions en la Junta de Portaveus, per tant, anem a passar al que és estrictament els dictàmens del ple d'avui. Comencem pels d'Alcaldia i Presidència, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació si es fa del compte general del pressupost de l'exercici 2016. Té la paraula el regidor d'Hisenda i Organització, senyor Josep Maria Sala Rovira. Moltes gràcies, senyor president, regidors, regidors. Bé, en aquest cas, el compte general, com vostès ja saben, està composat d'un conjunt d'informació, entre la qual es destaca tot el que fa referència al propi compte general, a la documentació annexa i a la documentació complementària, així com també tots els estats de tramitació de les diferents societats, que en aquest cas són tres, que formen part del conjunt de les societats municipals, com són Aigües de Manresa, Foment de Rehabilitació Urbana de Manresa i Manresana d'Equipaments Escènics. Remarcar que l'any 2016, en el seu tancament, per primera vegada s'incorporen a dintre d'aquest compte general sota la tutela de l'Ajuntament de Manresa els consorcis que li van estar adscrits l'any 2015 i que tenien que ser efectius comptablement l'any 2016. I aquests consorcis adscrits són el Consorci del Bages per la Gestió de Residus, el Consorci per l'Impuls de Serveis Educatius i Socials, el Consorci Parc Central, el Consorci Urbanístic de l'Agulla i el Consorci per la Gestió Integral d'Aigües de Catalunya. Demanaríem el seu vot favorable. Moltes gràcies. En principi no tenia cap intervenció prevista perquè ningú ho havia demanat. Ja, doncs passem a la votació d'aquest dictamen 3.1 sobre aprovació, si escau, del compte general de pressupostos, del pressupost, perdó, de l'exercici 2016. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Dinou vots a favor i 6 abstencions. Sí. Passem al dictamen 3.2, senyor secretari. Dictamen sobre el procés fiscal de la modificació de les retribucions dels càrrecs electes referents al règim d'assistències a les sessions dels òrgans col·legiats. Té la paraula el regidor delegat de Recursos Humans i Transparència, senyor Jaume Torres Oliveres. Bona nit, president, regidores, regidors i públic que ens assisteix. Aquest és un dictamen que complementa un altre dictamen que vam aprovar a juny i que per un error administratiu va quedar pendent una part de l'increment de l'1%. En aquest moment el que fem és posar al dia les assistències a plens. Senzillament s'aplica un 1% lineal a tots els conceptes amb caràcter retroactiu a 1 de gener. Els diferents conceptes, per detallar-los, són assistència junta de portaveus 250-250, assistència junta d'obert 250-250, assistència a un ple de caràcter ordinari 808 euros, de caràcter extraordinari 202, comissió informativa ordinària 252-250 i assistència a comissió informativa extraordinària 100 euros. També es modifica l'import màxim anual que qualsevol regidor pot obtenir per la suma d'aquests imports, que fins a la data no podia accedir als 16.000 euros i amb l'increment de l'1% passa a ser un topall dels 16.160. És estrictament l'aplicació de l'1% i per tot plegat, en coherència amb el mateix que vam fer el mes de juliol, demanaríem el vostre vot favorable. Moltes gràcies. Si ho tinc ben entès, hi ha una paraula demanada per part del grup municipal de la CUP. Per tant, té la paraula el seu portaveu, senyor Jordi Masdeu Valverde. Bona nit altra vegada a tothom. Molt breument, nosaltres sempre hem dit, quan s'ha debatut, que creiem que les retribucions dels regidors són massa altes, que cobrem massa, els de l'equip de govern i els de l'oposició, i per tant creiem que aquest 1% és del tot innecessari, per això votarem en contra. Passaríem doncs a la votació d'aquest dictamen en relació a l'aprovació de la modificació de les retribucions dels càrrecs electes referents al règim d'assistències a les sessions dels òrgans col·legiats, i és el 3.2 de l'hora del dia d'avui. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Seria 15 vots favorables, 7 abstencions i 3 vots en contra.
Passaríem al dictamen 3.3, senyor secretari. Dictamen sobre procés escau de la revocació d'honors i distincions atorgats durant el règim franquista per l'Ajuntament de Manresa. Té la paraula la regidora delegada de Cultura, senyora Anna Crespo i... Iols. Gràcies. Senyor president, senyor secretari, senyora interventora, companys regidors, regidors, públic que avui ens acompanyeu. Això que ara us presento, mira, potser són precedents de coses que ens trobem a dia d'avui. Estem aquí donant resposta a una instància que va entrar a l'Associació Memòria i Història el desembre de 2016, en què sol·licitava que es deixessin sense efecte els títols honorífics que s'havien atorgat durant els anys del franquisme des d'aquest Ajuntament de Manresa a persones vinculades, doncs això, al règim franquista. Això, diguem-ho, ho vam presentar, va ser ben acollit per part de tots els grups municipals i bueno, vam procedir a fer els informes pertinents des de l'Arxiu Municipal, des de la Tècnica de Patrimoni. Se'm van donar forces de mèrits en aquella època i ens hem centrat estrictament en els que van ser donats només per el mèrit de ser lleials a la causa franquista o col·laborar amb el feixisme d'una manera voluntària o càrrecs de designació directa. Procediré a llegir aquests noms, que són el Julio Pérez Salas García, que va ser designat fill adoptiu l'any 40, el senyor Antonio Girón de Velasco, medalla d'or i fill adoptiu l'any 43, el senyor Antonio Francisco de Correa Beglison, medalla d'or i fill adoptiu del 43, el senyor Felipe Acedo Colunga, medalla d'or del 52, Juan Perelló Pou, fill adoptiu l'any 52 també, els excombatientes de la Cruzada de Liberación enquadrados en la Centuria Udina, medalla de bronze l'any 55, el senyor Esteban Bilbao Eguía, medalla d'or i fill adoptiu l'any 57, el senyor Ignacio de Despujol i de Sabater, medalla d'or i fill il·lustre, l'any 1957, el banderín de la delegació local d'Ex Cautivos, també medalla d'or del 58, el banderín de la delegació local d'Ex Combatientes de la Divisió Azul, medalla d'or l'any 58, és que perdoneu, això era un banderín, però és així, banderín de la delegació local Ex Combatientes, medalla d'or del 58, i el senyor Antonio Ibáñez Freire, medalla d'or i fill adoptiu del 1967. Es va deixar també la porta oberta en el cas de que en un futur s'identifiqués, es documentés algun altre cas d'honor concedit en aquests termes, també es podria, diguem, procedir a la seva revocació. Per tant, anem ara per aquests. És una línia que s'adiu molt amb la voluntat de fer de Manresa una ciutat lliure de feixismes i això ens va molt bé. Estem ara també acabant de treure les plaques i us demanaríem el vot favorable a poder tirar endavant aquests demèrits. Gràcies. En principi hi ha una intervenció demanada, per tant, si no n'hi hagués cap altra, donaríem la paraula al president del grup municipal de la CUP, senyor Jordi Garcés Casas. Gràcies, bona nit a totes i a tots. Òbviament la CUP donarem suport a aquest dictamen. Dic que després que la regidora ens llegís tots aquests noms, ara ja els podem enviar a la paperera de la història i no sentir-los mai més, i no volem saber absolutament mai més res d'aquesta gent. Des de la CUP pensem que fa molts anys que es va acabar el règim franquista i que, malgrat ens alegrem, sí que creiem que aquesta revocació d'honors doncs arriba una mica tard, però també doncs arriba en un moment molt concret, no?, de la història del nostre país, com ja s'ha dit anteriorment, i creiem doncs que també en aquesta votació veurem com alguns queden retratats i demostren la seva hipocresia. Gràcies. Passaríem a la votació d'aquest dictamen 3-3 sobre aprovació, si escau, de la revocació d'honors i distincions atorgats durant el règim franquista per l'Ajuntament de Manresa. Vots a favor? Per tant, s'aprova per unanimitat dels 25 regidors. Continuaríem amb l'ordre del dia, passaríem a l'àrea de territori. Senyor secretari. Dictamen sobre procés escau de les correccions al text refós del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Manresa-POUM, aprovat pel ple de l'Ajuntament en sessió plenària de 20 de juliol del 2017. Té la paraula el regidor d'Urbanisme i Llicències, senyor Marc Eloi Guàrdia.
Sí, gràcies de nou. Seré breu perquè hem parlat repetides vegades del POUM ja en aquest saló de plens. En tot cas, el 20 de juliol del 2017 aprovàvem el text refós del POUM, aquell document que ja incorporava totes les prescripcions que ens feia els serveis la Comissió d'Urbanisme. En tot cas, després d'aquella aprovació del text refós, els serveis tècnics municipals, conjuntament amb els serveis tècnics del Departament de Territori, dels serveis territorials, vam constatar que algunes de les prescripcions que ens havien dit que havíem d'incorporar en el text refós no s'havien incorporat de la manera adequada. I, per tant, per tal d'evitar aprovar, publicar ja definitivament un document on hi manquessin alguna apreciació més correcta, doncs d'incorporar abans aquestes correccions o incorporacions al document. Per això era imprescindible que tornés a passar per ple, perquè el document havia passat ja pel ple del mes de juliol i en aquell moment, per tant, ja no es poden incorporar res. En tot cas, són temes molt menors. Un fa referència a l'Agència Catalana de l'Aigua, que ens demana que siguem una mica més concrets en la manera com es redacta l'articulat i en unes cotes d'inundabilitat. Per altra banda, s'han d'incorporar alguns ajustos en les línies d'afectacions de carreteres, també dues correccions en dos plans parcials molt concrets, que són el Pla Parcial Concòrdia i el Pla Parcial Tudela pel que fa al percentatge de l'aprofitament, i finalment dues modificacions del planejament que estaven en tràmit en el moment en què també estàvem redactant el POUM, i que un cop el POUM ha estat aprovat, doncs aquestes modificacions del planejament ja queden incorporades en el POUM. I en canvi, en el POUM hi havia algun article que no era exactament el que, o sigui, que no havia estat incorporat respecte a la modificació del pla general. Són errors o omissions de caràcter molt lleu. Cal tenir en compte que és un document de 1x4 volums, centenars de pàgines, i que probablement haurem de tornar a refondre o modificar o incorporar alguns errors que en els propers mesos, fins i tot quan hi hagi entrat en vigor el POUM, haurem de corregir. Vull recordar que l'any 97, havent-se aprovat ja definitivament també el Pla General del 97, diria que un any després, el 98, es va aprovar un text refós que incorporava tot de correccions que al llarg d'aquell primer any de vigència doncs s'havien detectat que no estaven correctament explicades o reflectides en el document del Pla General. Bé, és només això, i per tant, per tots aquests motius, demanaria el vostre vot favorable. En principi no hi ha cap intervenció, per tant, si no dieu el contrari, no diuen el contrari, passaríem a la votació d'aquest dictamen 4-1 sobre aprovació, si escau, de les correccions del text refós del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Manresa aprovat pel ple de l'Ajuntament en sessió plenària de 20 de juliol de 2017. 4-1-1. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, s'aprova amb 22 vots a favor i 3 abstencions. Passaríem al següent dictamen de l'àrea de territori, 4-1-2. Dictamen sobre aprovació inicial, si escau, de les bases reguladores de la concessió de subvencions per a la preservació i millora dels elements d'interès patrimonial de Manresa i aprovació de la seva convocatòria per l'any 2017. De nou té la paraula el senyor Marc Eloi Guàrdia. Sí, aquesta és la línia d'ajuts que des de fa uns anys ja, de fet des de l'aprovació del Pla Especial Urbanístic de Protecció de Patrimoni, el que coneixem com a catàleg de patrimoni, doncs aquest Ajuntament va obrint aquestes convocatòries d'ajudes a la intervenció, rehabilitació d'elements catalogats. En aquest cas, per tant, doncs s'hi poden acollir totes les obres que s'han dut a terme en edificis catalogats al llarg d'aquest any, o que començaran aquest any,
o que s'estan duent a terme, és a dir, finalitzades aquest any, en curs, o que començaran abans d'acabar l'any. La convocatòria enguany és de 8.000 euros i en tot cas hi ha un escalat per tal d'obtenir una puntuació en funció del nivell de protecció de l'edifici. Com un nivell de protecció més alt, doncs més puntuació es té. També segons el tipus d'intervenció, si és una intervenció més àmplia, doncs té més puntuació que si és una intervenció més puntual. I també la incidència d'aquestes intervencions pel que fa a l'espai públic, és a dir, si és un element que es veu des de la via pública, per tant que configura el paisatge de la ciutat, també té una puntuació més gran, o si són edificis que tot i ser particulars, doncs opten per la museïtzació d'una part d'aquest edifici, per la visibilitat d'una part de l'edifici, també tenen més puntuació. En tot cas, cal recordar que tot i ser unes ajudes, doncs, que celebrem que es puguin anar donant per tal de mantenir, de preservar, de conservar, de revaloritzar i d'explicar el nostre patrimoni, el nostre paisatge urbà, segur que són insuficients i per tant, a mesura que anem recuperant una mica les arques municipals, també haurem d'anar fent un esforç per tal de poder incrementar mica en mica aquesta partida que bona falta ens fa. Per tot això demanaria el vostre vot favorable. Gràcies. Hi ha una paraula demanada, en principi no n'hi hauria cap altra i per tant té la paraula la regidora del grup municipal de la CUP, la senyora Gemma Tomàs Vives. Bon vespre a totes. Bé, dic que tot i que es tracti d'una molt petita subvenció i que evidentment tampoc no caldria donar-hi la importància que potser li donarem pel fet que sigui tan petita, volem matisar unes certes coses i que també explicaran el nostre vot i que de fet també expliquen el vot de les properes bases que també hi ha un dictamen. Creiem que des de l'Ajuntament el que s'hauria de fer és no ajudar propietaris, sinó que el que s'hauria de fer és intervenció pública. En aquest sentit, creiem que des d'Urbanisme i des del Pla Especial Urbanístic de Patrimoni de Manresa s'hauria de veure quins són aquests edificis protegits pel seu interès patrimonial i que, per tant, s'hauria d'anar a buscar aquells que tenen dificultats pel que sigui estructurals i pels quals es mereixen ser rehabilitats i no deixar això a voluntat dels propietaris que puguin fer-ho, perquè a més en aquest cas han d'haver ja haver tingut el projecte, han d'haver pogut pagar aquest projecte sense que se'ls digui si tenen o no la concessió, tenen o no la subvenció, perdó, i per tant creiem que en aquest cas no és intervenció pública, sinó que és unes ajudes que sí que creiem que, bueno, estan bé que hi siguin, però no creiem que estigui enfocat de la manera que s'hauria d'enfocar, que és amb intervenció pública i no amb ajudes a propietaris. Per altra banda, les bases tampoc, ja com he dit una mica, no es té en compte la situació econòmica dels propietaris. Se'ns va explicar que era difícil de contemplar-ho i tal, però creiem que s'han de trobar totes aquestes no sé com dir-ho, entrelligat jurídic que pugui haver-hi, però que sí que s'hauria de tenir en compte la situació econòmica dels propietaris per tal de que una mica el que deia al principi, no? De que es anessin a rehabilitar aquells que realment els hi fa falta i no aquells que els propietaris s'ho poden permetre des d'un punt inicial. És per això que hi votarem en contra. Gràcies. Gràcies. Passaríem, doncs, a la votació, si no hi ha cap intervenció més, d'aquest dictamen 4.2 sobre les bases reguladores de la concessió de subvencions per la preservació i millora dels elements d'interès patrimonial i aprovació de la seva convocatòria per l'any 2017. 4.2. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, s'aprova per 22 vots a favor i 3 en contra. Entraríem a l'àrea de promoció de la ciutat. Senyor secretari. Dictamen sobre aprovació i escau de les bases reguladores de la concessió d'ajuts destinats a fomentar la dinamització econòmica del centre històric de Manresa. Té
Té la paraula la regidora Cristina Cruz Mas, delegada responsable d'Ocupació i Emprenedoria. Gràcies, president. Bon vespre a tots i a totes. Bé, l'objecte d'aquestes bases és per tal de revitalitzar el centre històric. També té com objecte fonamental l'emprenedoria, fomentar també l'activitat econòmica en els barris que conformen el centre històric i també, com no pot ser d'una altra manera, doncs incentivar el lloguer d'immobles que estan actualment tancats. Amb això el que volem seguir fent és donar compliment al que hem acordat en el pacte de ciutat i també en el nostre pacte de govern. Aquests ajuts tenen dues línies, una línia que va adreçada a la persona que és propietària de l'immoble i una altra línia que va adreçada a la persona emprenedora que vol obrir el negoci al centre històric. La línia que va adreçada a la persona propietària tindrà l'ajut de 2 euros per metre quadrat a l'immoble, amb un màxim de 1.000 euros, i l'ajut per l'activitat serà l'equivalent a 3 mensualitats, exclòs l'IVA i l'IRPF, amb un topall de 4 euros per metre quadrat. En el cas de que sigui la mateixa persona propietària, l'emprenedora i la persona que obre l'activitat, es podran acollir simultàniament a les dues ajudes. L'àmbit territorial serà el que comprèn el centre històric, és a dir, el barri antic, les Escudines i Remei, i es consideren subvencionables els locals comercials de planta baixa i les plantes superiors. El crèdit pressupostari per fer aquesta primera línia d'ajuts és per aquest any de 6.000 euros i es concediran ajudes fins que s'esgoti la dotació pressupostària. Hi haurà uns criteris de valoració que entre ells tindrem en compte la qualitat i coherència i rigor de la documentació que es presenti, aspectes estètics de l'immoble. També es tindrà en compte la singularitat de la nova activitat, en el sentit que es voldrà contribuir a la diversitat de l'oferta i a la capacitat d'atracció de clients. També es tindrà en compte que la persona titular de la nova activitat hagi utilitzat els serveis del CEDEM o d'altres serveis d'emprenedoria municipal del Bages, i també tindrem en compte que la persona arrendatària titular de la nova activitat sigui una dona. També puntuarem aquesta mesura, introduint així mesures de gènere. El termini de presentació de sol·licituds serà el 31 de gener del 2018 i, bueno, com qualsevol d'aquestes bases, hi haurà un òrgan encarregat per valorar les sol·licituds i també podran assistir com a observadors els signants del pacte de ciutat. Per tot això us demanem el vostre vot favorable. Gràcies. Gràcies. Si ho tinc ben entès, hi ha la intervenció del grup municipal de la CUP i per tant té la paraula el seu president, el senyor Jordi Garcés Casas. Gràcies, bona nit de nou. Bé, des de la CUP, ja ho ha explicat una mica la Gemma i en la línia del que ha explicat ella, doncs votarem en contra d'aquest dictamen, si bé estem d'acord amb l'equip de govern que hi ha una necessitat d'intervenció al nucli antic. Per totes i tots és conegut, doncs, que al barri antic hi ha molts baixos desocupats i que hi ha una degradació constant i que per tant això s'ha de dinamitzar, però no compartim els criteris amb què, pels que aposta l'equip de govern. No? Creiem que en cap cas, i repeteixo el que ha dit la Gemma, s'ha de beneficiar els propietaris. Entenem que el que hauria de fer l'Ajuntament és el contrari, no? Sinó pressionar els propietaris que tenen aquests locals buits perquè els lloguin o perquè els cedeixin. No, l'Ajuntament no ha de pagar aquests propietaris a sobre que tenen els immobles deixats. Això per una banda. Per l'altra, també creiem que aquests locals o aquests baixos o aquestes ajudes no haurien d'anar únicament per botigues i emprenedors. No? Hi ha moltes entitats, moltes associacions de joves que es troben sense espai o amb dificultats de trobar espais i que també haurien de ser aquestes entitats qui poguessin accedir en aquests locals i no únicament fer unes bases reguladores per això, per dinamitzar-ho en forma de comerç. Creiem que la millora del barri, la millora del centre històric va molt més enllà, no, d'únicament de posar botigues i comerç al que diem al centre històric. Moltes gràcies. Gràcies. En principi no hi ha cap intervenció prevista, per tant passaríem doncs a aquesta votació, la votació referent al dictamen de les bases reguladores de la concessió d'ajuts destinats a fomentar la dinamització econòmica del centre històric de Manresa. 5-1-1. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 22 vots a favor i 3 en contra. Entraríem a l'àrea de drets i serveis a les persones. Senyor secretari.
Dictamen sobre aprovació, si escau, de l'assignació amb el nom de Camí dels Corrals al vial conegut històricament amb aquest nom al vessant sud del Puig Cardener. Té la paraula, en nom de l'equip de govern, la regidora delegada de Cultura i Joventut, la senyora Anna Crespo Iols. Molt bé. Bon vespre a tots i totes de nou. Des de Estadística, en una de les primeres reunions de la Comissió del Nomenclàtor, se'ns va fer arribar el fet que aquest camí, popularment conegut com a Camí dels Corrals, constava inscrit doncs, ben bé en un número, i se'ns posava sobre la taula el fet que, amb una voluntat d'endreça, de donar coherència i ordre al nomenclàtor de la ciutat, doncs si es veia bé. Consultava la secció de planejament, que va fer un informe que assenyalava els límits d'aquest vial i situava la funcionalitat i considerava que aquesta nominació era adequada, es va veure bé i es proposa això, que aquest vial conegut com a Camí dels Corrals passi doncs, realment a ser nominat així i s'hi col·loquin les plaques i retolacions corresponents per part dels serveis tècnics municipals, per tant, això, amb voluntat d'endreça. És per això que us demano el vot favorable, si us plau. Gràcies. Té la paraula el president del grup municipal de la CUP, senyor Jordi Garcés Casas. Gràcies. Bé, molt ràpidament, només dir que des de la CUP votarem favorablement, que ens alegrem de la feina que s'ha fet de la comissió del nomenclàtor i que tot el que sigui no recuperar noms històrics de la ciutat i que fan manresanisme, doncs ens hi trobareu al vostre costat. Gràcies. Passaríem a la votació d'aquest dictamen 6-1-1 sobre la designació amb el nom de Camí dels Corrals al vial conegut històricament amb aquest nom situat al vessant sud del Puig Cardener. 6-1-1. Vots a favor? Per tant, s'aprovaria per unanimitat dels regidors que formen part d'aquest ple. Entraríem a l'àrea d'Hisenda i Governació. Ahir es va decidir que, per bé que se separaran les votacions, els tres primers punts dels tres primers dictàmens de l'àrea d'Hisenda i Governació es defensaran conjuntament i després la votació, com no pot ser d'una altra manera, seria separada. Té la paraula el senyor secretari. Dictamen sobre aprovació fiscal de l'estimació del recurs de reposició presentat contra la notificació de la coordinació d'imposicions de construccions especials per a l'organització del passatge Burés entre els carrers Flors de Lis i mossèn Serapi Ferrer, actualment passatge Pau Sabater i Manuel Ignasi Vallès, per la finca situada al carrer Flor de Lis 11 segon. Dictamen sobre l'aprovació fiscal de l'estimació del recurs de reposició presentat contra la notificació d'acord d'ordenació i imposició de contribucions especials per a l'organització del passatge Burés entre els carrers Flors de Lis i mossèn Serapi Ferrer, actualment passatges Pau Sabater i Manuel Ignasi Vallès, per la finca situada al carrer Flor de Lis 17. Dictamen sobre aprovació fiscal de la desestimació del recurs de reposició presentat contra la notificació d'acord d'ordenació d'imposició de contribucions especials per a l'organització del passatge Burés entre els carrers Flor de Lis i mossèn Serapi Ferrer, actualment passatges Pau Sabater i Manuel Ignasi Vallès, per la finca situada al carrer Flors de Lis 7. Per la defensa conjunta, en nom de l'equip de govern, té la paraula el regidor, senyor Joan Maria Sala Rovira. Moltes gràcies, senyor president, regidors, regidors. Pel que fa referència al primer d'aquests dictàmens, el 7-1-1, aquí hi havia una al·legació referent a que l'interessat al·legava que és propietari de la segona planta d'una finca situada al carrer Flor de Lis, el qual no té cap mena d'accés al passatge Burés. Un cop constatada la documentació que se'ns va entregar i un cop contrastada amb la informació de què disposava els serveis tècnics de la casa, es va acreditar que efectivament en les normes de divisió horitzontal que es havien establert en el seu moment hi havia una utilització exclusiva del pati que era motiu de la càrrega, que era de planta baixa i primer pis, i el senyor que al·legava tenia la propietat del segon pis, amb la qual cosa se li estima l'al·legació i quedaria exclòs de les contribucions especials. El dictamen següent, que és el 7-2, en aquest cas l'al·legació que es presenta fa referència a un tema de volumetria, en tant en quant la volumetria que se li aplicava donava un total de 1.656 metres cúbics. Ell també al·legava la no edificabilitat de part de la parcel·la, i un cop també comprovada aquesta
aquesta informació, amb les dades tècniques de la casa es va constatar que efectivament no tenia que ser 1.656, sinó que tenien que ser 511 els metres cúbics, o la volumetria, amb la qual cosa es refà la part corresponent a aquesta al·legació amb la liquidació corresponent amb les noves dades. I la tercera, que seria el 7-3, aquí es presenten dues al·legacions, una que fa referència que l'interessat al·lega que el passatge no s'urbanitza en la seva totalitat, i la segona, que diu que el passatge és de titularitat privada segons una escriptura que aporta. Abans de comentar la resolució d'aquest requeriment, d'aquest recurs de reposició, el primer que hem de dir és que amb les dues qüestions que presenta l'interessat, en tot cas no eren aquí que es tenien que haver presentat, sinó que es tenien que haver tingut en compte quan es va fer l'aprovació del projecte urbanístic, no en la fase de contribucions especials. Però dit això, es dona resposta a les dues al·legacions que es presenten. La primera, que el Pla General d'Ordenació Urbana qualifica el passatge com a zona vial, i que està qualificada, hi ha un trosset que queda fora del que és el vial pròpiament i que, segons el propi Pla General, doncs està qualificat com a zona residencial a Eixample 1-3, que és edificable, això sí, únicament en planta baixa. I pel que fa referència a l'altra al·legació que parlava, aquesta seria la de no s'urbanitza la seva totalitat. I pel que fa referència a la titularitat privada, amb la documentació que va aportar i amb la documentació que teníem a l'Ajuntament, el que no queda acreditat en cap cas és que sigui de titularitat privada, sinó que és de titularitat pública, i que el passatge s'urbanitza efectivament, un cop resolta la primera al·legació, amb la seva totalitat, amb la qual cosa, doncs, en aquest cas, es desestimen les al·legacions que presentaven. Demanaríem el seu vot favorable. Moltes gràcies. Hi ha alguna intervenció? Per tant, passaríem a la votació de cada un d'aquests dictàmens. Comencem pel 7-1, en relació a l'estimació del recurs de reposició presentat contra la notificació d'acord, ordenació i imposició de contribucions especials per a l'urbanització del passatge Borés entre els carrers Flor de Lis i mossèn Serapi Ferrer per la finca situada al carrer Flor de Lis 11 segon. 7-1-1. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 21 vots favorables i 4 abstencions. En relació al dictamen 7-2 d'estimació del recurs de reposició presentat contra la notificació d'acord d'ordenació i imposició de contribucions especials per a l'urbanització del passatge Borés entre els carrers Flor de Lis i mossèn Serapi Ferrer per la finca situada al carrer Flor de Lis 17. 7-2, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 24 vots favorables i 4... 21, perdó, i 4 abstencions. Perdoneu, sí, volia dir això, però se m'ha passat el número. 7-3, la votació d'aquest dictamen sobre la desestimació del recurs de reposició presentat contra notificació d'acord d'ordenació i imposició de contribucions especials, i en aquest cas també del passatge Borés, però seria per la finca situada a Flor de Lis 7. 7-3, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Seria en aquest cas 18 vots favorables i 7 abstencions. Entraríem al darrer dels dictàmens d'aquesta àrea d'Hisenda i Governació, senyor secretari. Aprovació inicial, si escau, de l'expedient de modificació de crèdits número 14-2017 dins el pressupost municipal vigent. Té la paraula el regidor responsable d'Hisenda i Organització, senyor Josep Maria Sala Rovira. Moltes gràcies, senyor president, regidor, regidors. Bé, en aquest cas es tracta d'un canvi de partides, estrictament per transferència entre elles, per import de 75.683,87, i fan referència
de quatre conceptes. Un és l'adequació de la nau situada al carrer Sant Josep 45 i també de les obres amb el solar situat al carrer Arbonès número 5. El conjunt de les dues operacions requeria un reforç de la partida d'enderrocs i altres actuacions subsidiàries de 29.683,87. Per altra banda, hi ha un increment de la partida de material de transport, que en aquest cas fa referència a temes de manteniment, compra de recanvis de vehicles i reparacions de l'estructura general de seguretat. Un increment de 30.000 euros per les reformes del nou local del servei d'acollida, que també doncs, es contracta en breu i posar-lo en condicions de poder ser ocupat per l'activitat que es preveu, doncs requeria una posada a punt de les diferents instal·lacions. I per últim, un increment de 12.000 euros, que és l'import necessari per poder acabar les obres del nou local del Consorci de Normalització Lingüística, que hi ha hagut una sèrie d'ajustos d'última hora que han fet incorporar, entre d'altres coses, per exemple, una cadira d'aquelles per poder salvar barreres arquitectòniques, i això i alguns altres complements a nivell d'instal·lacions han requerit o ens han aconsellat aquest increment de 12.000 euros per poder-hi fer front. I res més. Perdó, una cosa, sí. Tots aquests quatre conceptes, o sigui, aquests 75.683,87, es financien amb sobrans del capítol 1. Demanaríem el seu vot favorable. Moltes gràcies. Hi ha alguna intervenció? No? Doncs passaríem a la votació d'aquest dictamen 7.1.4 de l'expedient de modificació de crèdits 14-2017 dins el pressupost municipal vigent. 7.1.4. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Quinze vots favorables i 10 abstencions. Entraríem ja a les proposicions. Senyor secretari. Proposició del grup municipal de Ciutadans en defensa dels funcionaris i treballadors públics municipals. Té la paraula el president i portaveu del grup municipal de Ciutadans, senyor Andrés Rojo Hernández. Gràcies, senyor alcalde, regidor, regidores, públic assistent. Bona tarda, una altra vegada. Primero, nuestro reconocimiento a los que en estos momentos son los garantes de la democracia. Es decir, a todos los cuerpos de seguridad, a todos y a los jueces. La lamentable situación en la que vivimos es lo normal que ocurriría en cualquier Estado de Derecho, en cualquiera, libre, moderno y democrático. Ayer el Poder Judicial, en concreto un juez del Juzgado de Instrucción número 13 de Barcelona y a consecuencia de las investigaciones de la Fiscalía, instruyó y la Policía Judicial, como no podía ser de otra forma, ejecutó su instrucción. La investigación está en marcha y es que, señores, ninguna institución, ninguna persona, nadie está por encima de la ley. Si la ley no te gusta, tiene sus propios mecanismos para cambiarla. Miren, he oído a representantes de la Generalitat decir que Europa no puede dejar de seguir mirando a otro lado. Y les aseguro que no están mirando hacia otro lado. Su mensaje ha sido claro. Han dejado claro que nadie puede atacar a un Estado de Derecho, porque España y Europa es un Estado de Derecho. Y quien lo ataca está atacando a España y está atacando a Europa. Miren, el señor Puigdemont se ha cargado la autonomía de Cataluña, se la ha cargado, cerrando el Parlamento para callar las voces discrepantes, pisoteando los derechos de la oposición, saltándose el propio estatut de Cataluña, el Consejo de Garantías Estatutarias y silenciando a los letrados del Parlamento. Esto es lo que está ocurriendo en nuestra casa. Por eso,
Ciudadanos exige al señor Puigdemont, le exige que deje de mentir, de alimentar una ficción y que haga una política útil para todos los ciudadanos. Por eso nosotros exigimos también que se respete a la democracia, se respeten los derechos fundamentales de los catalanes, se respeten las libertades de los ciudadanos y que dejen ya de incendiar las calles. Dejen de decir mentiras y dejen de incendiar las calles. La democracia española es tan grande y plural que garantiza los derechos de quienes quieren liquidarla, saltándose la democracia y la legitimidad democrática. La democracia española goza de una salud y de una fuerza que seguirá garantizando las libertades de todos. Y cuando decimos de todos, es de todos, es decir, de todos los catalanes y de todos los españoles. Miren, hablan de votar, como si votar siempre fuera democracia. Y eso no es así. Cuando esa votación está fuera del marco jurídico que nos ampara, a eso no se llama democracia. Aquí en este ayuntamiento tenemos suficientes competencias como hacer referéndums. ¿Sí? ¿Por qué no? Podemos preguntar a los manresanos y manresanas, oiga, ¿qué le parece a ustedes la zona azul? ¿O qué les parece que dupliquemos la zona azul para que tengan que pagar más? Podemos preguntarlo. Pero no lo hacemos. Y yo me pregunto, ¿por qué no dejan votar a los ciudadanos? ¿Cómo es posible que gobiernen dando la espalda a todos los manresanos y manresanas? Aquí se lo dijimos. Le dijimos, ustedes están dando la espalda a los manresanos y manresanas. Y ustedes me dijeron, no, si tenemos su apoyo. Al día siguiente, manifestación y concentración. ¿Cómo no podía ser de otra forma? Pero yo le voy a decir por qué no les dejan votar. Porque este pleno y su gobierno tienen ciertas competencias que ustedes las hacen servir y por eso no son ustedes menos democráticos. Tienen sus competencias y las hacen servir. Lo que hay que hacer ahora mismo lo que hay que hacer son dos cosas. La primera, convocar elecciones. Elecciones. Podéis ya votar, a votar de verdad. Votar con urnas, de verdad. Votar con papeletas, de verdad. Con un censo de verdad, con un colegio de verdad y con suficientes garantías democráticas. Suficientes garantías democráticas. Y lo siguiente, que la nueva presidenta que salga elegida, bueno, o president, sí, señor, posiblemente, sentarse a dialogar, a buscar puntos de acuerdo y siempre en el marco de la legalidad y empezar a coser el desgarro y fractura causados en la sociedad catalana. Porque lo que ha sucedido y lo que está sucediendo va a provocar una separación, una crisis bastante importante en los que los únicos perjudicados seremos todos los catalanes. Ya lo hemos dicho, si no le gustan las leyes, cámbienlas. Dice, pero cámbienlas dentro de la legalidad. Pero digan, es que esto es trampa porque nosotros no tenemos mayorías. Bueno, pues mire, nosotros con minorías cambiamos muchas cosas y cada día se nota, porque hacemos políticas constructivas. Antes me cortaron. Pero quiero decirles, no hay estado de excepción, no lo hay, porque como dijimos, se están manifestando tranquilamente, hay reuniones, estamos debatiendo en un pleno, totalmente en libertad. Aquí no se ha aplicado ningún artículo 155, la autonomía goza de pleno autogobierno. No se ha aplicado la seguridad nacional y como dije anteriormente, el señor Puigdemont ha ignorado la separación de poderes, saltándose la ley y violando el Estatuto y la Constitución. Y lo dicho, el día uno no se defiende la democracia. Lo vuelvo a decir porque antes, entre las voces discrepantes, parece que no se escuchó bien. Quieren la derogación de la Constitución, la abrogación del Estatuto y la ruptura con el Estado como estaba plasmado en las leyes de convocatoria. Y aquí defendemos en libertad, completa libertad,
En los últimos años hemos sido llamados a votar 35 veces en diferentes elecciones autonómicas, nacionales o locales. Y hemos ido a votar en 3 referéndums. O sea, no digan que no gozamos de libertad. La Unión Europea, desde sus principios, su idea, desde el nacimiento, era el remedio más eficaz contra los nacionalismos que afloraron en la primera mitad del siglo XX. La Unión Europea es un proyecto de integración y no de creación de nuevas fronteras, y por eso ningún país de la Unión Europea da apoyo al proceso de secesión que pretende la Generalitat. Ninguno. Todas las iniciativas políticas y legales que han estado derivadas en gran parte de la responsabilidad municipal y de los ayuntamientos ponen en una situación comprometida a los funcionarios y trabajadores públicos municipales y los fuerzan directa o indirectamente a tomar decisiones que vulneran la legalidad vigente reclamada tanto en la Constitución española como en el Estatuto de Autonomía de Cataluña, y con el peligro que aquellos funcionarios y trabajadores puedan ser señalados, como actualmente hemos visto. Mire, hay muchos cargos públicos que hoy en día están señalados. Sacan su foto y les dicen quiénes son los que no opinan como ellos. Yo no quiero una Cataluña así. Yo quiero una Cataluña que cada uno piense en libertad sin que tenga miedo a ser señalado, sea de la ideología que sea. Y por todos estos motivos, nuestro grupo municipal al Ayuntamiento de Manresa propone la adopción de los siguientes acuerdos. El primero, mantener el compromiso del Ayuntamiento de Manresa a reconocer que una ley o norma anulada o suspendida por un tribunal constitucional no tiene vigencia ni puede amparar ninguna orden de actuación administrativa. Segundo, instar a la Generalitat de Cataluña a no crear ningún registro de trabajadores públicos con intencionalidad política o partidistas. Tercero, instar a la Generalitat de Cataluña a que en ningún caso la Administración Pública demandará responsabilidades personales a ningún trabajador público que complemente con el ordenamiento jurídico o porque se niegue a acatar una norma contraria a este ordenamiento jurídico. Y cuarto, reafirmar el compromiso del Ayuntamiento de Manresa con la legalidad vigente que emana de la Constitución española, el Estatuto de Cataluña y las instituciones tanto españolas como catalanas. Por todo ello, agradecería su voto favorable. Segons tinc entès, no hi ha intervencions de cap grup, excepte, senyor Felip, deixi'm acabar, sisplau, de cap altre grup que no sigui el Partit Socialista. Per tant, té la paraula el seu president i portaveu, el senyor Felip González Martín. Gràcies, senyor alcalde, i agraeixo l'atenció dels companys regidors que, per escoltar-me, ara sí que s'asseuen. A veure, per posar posicionament, nosaltres no votarem la moció de la proposició de Ciudadanos. Intentaré explicar breument per què en cada cas. Són 4 punts, no entro ja en el discurs, perquè el discurs doncs no deixa de ser un discurs que, bé, avui hem fet molts discursos que no s'atenien ben bé a el que deien els documents, suposo que tots plegats. Però bé, entrem. Primer punt de la proposició, mantenir el compromís de l'Ajuntament de Manresa a reconèixer que una llei
o norma anul·lada, suspesa pel Tribunal Constitucional, no té vigència ni pot emparar cap ordre ni actuació administrativa. Bé, doncs aquest punt, en el fons, és una mica innecessari, perquè el mateix secretari general de la corporació, que és el garant de la legalitat de tots els actes que aprovem en aquest ple i de tots els que executa l'Ajuntament, ho sabem bé tots els 25 regidors que estem aquí i fins i tot algun tinent d'alcalde que hi ha a la sala, el que saludo, algun ex-tinent d'alcalde, el que saludo cordialment, sabem tots el que significa el secretari i els seus informes. I existeix un informe, no sé si el coneixien vostès, però existeix un informe que ja diu ben bé això que diu o que volia dir la proposició de Ciutadans. Bé, jo crec que fins i tot va una mica més enllà. És un informe ben argumentat que després de llegir-lo pensem, diu coses en les que possiblement jo tampoc no sé si estic massa d'acord, però per exemple diu que el que es va aprovar el dia 6 i 7 de setembre al Parlament, la llei de referèndum i la llei de transitorietat, de fet van entrar en vigor. Només un parell de dies, però van entrar en vigor. L'informe diu, i així ho han estat, en vigor, les dues lleis, fins que han estat suspeses per les providències del Tribunal Constitucional, ressenyades al segon dels antecedents d'aquest informe i publicades al Butlletí Oficial de l'Estat de 8 de setembre del 2017, per la qual cosa ja no tenen força vinculant. O sigui que han estat en vigor dos dies i ja no tenen força vinculant. Però el secretari de la corporació encara ens ha avisat de més coses. Per això et dic que va una mica més enllà del que la teva pròpia proposició proposa, Andrés. La publicació en el BOE de les providències referides, les del Tribunal Constitucional, les fa d'obligat compliment per qualsevol autoritat i funcionari públics, sense necessitat de que siguin notificades personalment. Les providències imposen a les autoritats i funcionaris una disposició activa tendent a impedir o paralitzar qualsevol iniciativa que suposi ignorar o eludir la suspensió acordada. I un cinquè punt de conclusió que també ens diu el secretari, la no observança de les providències del Tribunal Constitucional poden suposar incórrer en els delictes de desobediència, prevaricació i o denegació d'auxili, tot sens perjudici de la responsabilitat patrimonial, civil i comptable per les despeses o danys que les conductes puguin produir a la hisenda i patrimoni municipals. Per tant, el secretari ja ho diu, no cal, ja ho ha informat, ho ha entrat a registre perquè tots ho sapiguem, ens donem per avisats. El segon i el tercer punt, Andrés, instar a la Generalitat a no crear cap registre de treballadors públics amb intencionalitats polítiques o partidistes. Instar a la Generalitat a que en cap cas l'administració pública demanarà responsabilitats personals a cap treballador públic pel compliment de l'ordenança jurídic, etc, etc. A veure, instar a que no es faci. Home, quan es faci, si passa, doncs primer que ho fa la Generalitat, ja saps quina és la meva opinió respecte dels temes que són de competència nostra o no són competència nostra. És la Generalitat, si ho fa, no pateixis que els diputats i diputades del PSC ja ho reclamarem, suposo que els teus diputats, un aquí present, també el saludo cordialment, també ho farà. I no cal que l'Ajuntament fem coses que no ens pertoquen. I quart, reafirmar el compromís de l'Ajuntament de Manresa amb la legalitat vigent que emana de la Constitució, l'Estatut i les institucions espanyoles i catalanes. Mira, respecte d'això, només dir-te que tots els 25 regidors que estem aquí en aquesta sala, els que ho han estat i que han sigut substituïts per altres, per estar aquí vam jurar o prometre el que vam jurar i prometre. Alguns ho van fer per imperatiu legal, però per estar aquí han jurat o promès per imperatiu legal el que han jurat o promès. I per tant, com que no em consta que ningú hagi apostatat, si és, no sé si és la paraula, segurament el Ramon Fontdevila em corregiria, com que no han apostatat d'aquest jurament, promesa o el que sigui, tampoc és necessari que ho aprovem en una proposició. I molt breument, home, jo crec que el dia es mereix un comentari. Mira, Andrés, jo
siempre intento ser educado, muy educado en todo lo que sabes, en todo lo que digo y todo lo que hago. En la situación en la que estamos, casi te pediría que entre todos pusiéramos un poco de lo que en Cataluña se llama seny, ¿no? Y que no nos agrediéramos. A veces nos agredemos simplemente con las palabras, ¿eh? O sea, con el tono, con la manera de hablar. Te lo digo con respeto, ¿eh? Pero sí que es verdad que me ha recordado a tiempos en que aquí estaba el PP, y un PP muy agresivo. Los más veteranos del lugar, pues quizá sepan de qué hablo. I als meus companys del govern i al meu company de democràcia municipal, dir-los, també a alguns del públic, dir-los que espero que acceptin amb el mateix somriure que han fet avui quan per altres temes es facin les mateixes accions que s'han fet des del públic i que amb plena legitimitat han fet avui vostès des de la sala en la part en què estem els que representem a la ciutadania. Moltes gràcies. Tindria el torn de rèplica el senyor Andrés Rojo Hernández. A la primera, 15 minuts, aquí és més breu, eh? Perquè després no s'enfadi. Davant, davant. Solamente un minuto para, bueno, decirle al señor Felip, mire, señor Felip, nuestro grupo municipal apoyamos sin complejo ninguno la legalidad, sin ningún complejo. Sabemos dónde estamos, sabemos lo que queremos y no tenemos ningún complejo en expresarlo. Mire, no es la primera vez que usted me dice que depende de dónde venga o si viene de la Generalitat o si es Instar. Hay unas cuantas de que depende de su conveniencia ha decidido cambiar este... Sí, bueno, pero la hay. Lo que pasa que es verdad que cuando viene de Ciudadanos, no sé, parece que tiene algo especial para no apoyarla. Yo pienso, nosotros pensamos, que hablar de legalidad no es agredir a nadie. Ahora, el momento requiere un cierto tono de seriedad y de aplomo. Y eso es lo que nosotros intentamos transmitir. Seriedad, aplomo, nuestro respeto por los funcionarios e instar cuando toque instar por si acaso fuera a pasar. Y nada más. Por eso nos gustaría que cambiaran de opinión y apoyaran nuestra proposición. Gracias. Bé, passaríem doncs a la votació d'aquesta proposició. 8-1 del grup municipal de Ciutadans en defensa dels funcionaris i treballadors polítics públics, perdó, treballadors públics municipals. 8-1. Vots a favor de la proposició? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 2 vots favorables i 23 vots en contra. Tancaríem el capítol de proposicions amb la segona, que també presenta el grup municipal de Ciutadans. Senyor secretari. Proposició del grup municipal de Ciutadans per a l'estudi de solars en desús. Té la paraula el president i portaveu del grup municipal... No, en aquest cas té la paraula el regidor del grup municipal de Ciutadans, el senyor Cerezo. Bona nit, senyor alcalde, regidors, regidores, propi assistent. Esta moció que presentamos hoy aquí es para poder dar una alternativa a los ciudadanos y ciudadanas de Manresa, a las personas que trabajan en Manresa y que visitan Manresa. Se la tienen que tomar como una proposición para mejorar la circulación del centro de Manresa, que sea más fluida y no tan congestionada, para poder ofrecer una alternativa a la zona azul, que se ha visto ampliada recientemente, estando en contra en su día nuestro grupo. Aquí nos gustaría que reconsideren el parque en Saclosa y lo dejen como parque público, ya que las alternativas de la zona no vemos que puedan ofrecer una zona
como esta para los ciudadanos y ciudadanas que viven y trabajan en la zona. En la moción tenemos un solar puesto como ejemplo de qué podría ser. Un solar que puede cumplir las funciones sin ningún tipo de problemas. Y es que es de importancia para la ciudad, es el de la fábrica nueva. Este solar es en gran parte el desuso y en ruinas desde el año 2006. Que ya sabemos todos que el macroproyecto no se pudo realizar por las circunstancias de la crisis. 60.000 metros cuadrados que ahora mismo son escombros inutilizados por la ciudad, de la ciudad, que la ciudad se podría beneficiar en ellos. Llegando a un acuerdo de cesión con los titulares del solar, ojo, decimos cesión del solar, no expropiación, hasta que los titulares no tengan ningún proyecto a realizar, ya llevan muchos años degradándose, y si al menos podemos ponerlo al servicio de la ciudad. Todo lo demás ya está explicado en la moción, creo que ha quedado suficientemente clara. Y entonces, nos llegaríamos al tema de los acuerdos, que consideramos que tendrían que ser, primero, que se analice cuáles son los solares inutilizados y en desuso y que se estudien aquellos que podrían ser destinados para usos públicos. Negociar con los titulares de los diferentes solares para la cesión provisional y gratuita de los solares para sus usos, mientras ellos no tengan ningún proyecto a realizar. Que se aplique lo más pronto posible y se incluya en los presupuestos municipales del año 2018. Muchas gracias. Dels grups han demanat la seva intervenció. En primer lloc, el grup municipal de la CUP, té la paraula la senyora Gemma Tomàs Vives. Bon vespre altra vegada i espero que per últim cop ja. Bé, tenia preparada una intervenció, però després de l'exposició crec que hi he d'afegir que tenim una nova mostra del populisme de Ciutadans sobre la taula. Però bueno, vaig a la intervenció que tenia preparada. En primer lloc, volíem dir que la CUP, a les al·legacions que vam fer a l'aprovació inicial del POUM, ja demanàvem que es prioritzés el desenvolupament dels solars de la ciutat consolidada. En aquest sentit, apuntàvem també que en cas de que no es construïssin aquests solars, perquè enteníem que si no s'havien construït fins ara, tampoc s'anaven a construir en un breu temps, aquests solars s'obrissin a l'espai públic en forma de parcs, horts urbans o el que es cregués convenient, però que passessin a formar part de l'espai públic de la ciutat. Les al·legacions, en aquests termes no van ser acabades d'acceptar del tot pel POUM, perquè es va creure que no s'havia d'entrar en aquests termes, i concretament el cas, i això és el que ens porta a aquesta moció, no? Llavors, la nostra intenció d'obrir aquests solars a la ciutat era clara, no? Era en el procés de negociació del POUM, vam dir que l'Ajuntament havia de, per exemple, havia de multar de forma permanent en tots aquells propietaris que no conservessin amb les condicions adequades aquests solars, i que en cas que no es poguessin arribar a pagar les multes, es fes una permuta per obtenir aquests solars buits per la ciutat, no? Per poder recuperar sòl públic, no? I bueno, van quedar, crec que, recollides aquestes aportacions, tot i que no en el POUM. Per tant, llegint els acords que es contemplen en aquesta moció, doncs, podem dir que estem completament d'acord amb tots ells, però contràriament ho estem en els atesos. Perquè si bé compartim la primera part d'exposició en què es parla que existeixen aquests solars, que a més no estan cuidats i que s'ha de fer alguna cosa, no compartim en cap cas el fet de que aquests solars serveixin de pàrquings públics en el centre de la ciutat. Si una cosa creiem bona de la zona blava és l'impediment al centre a la ciutat amb cotxe. També és cert que aquest impediment ha d'anar acompanyat, i això ara mateix no és així, d'un servei de transport públic a preus assequibles i sobretot un molt bon servei, no? És a dir, que hi hagi més freqüència, que s'arribi, es millori, no? Que no diguem que sigui dolent, sinó que s'ha de millorar. S'ha de millorar en quant a que pugui ser més accessible a tothom, que les freqüències siguin més
curta seria, no? Això, no? I ara per ara, doncs, també creiem que, bueno, doncs que hi ha coses que s'haurien d'estar fent i no s'estan fent, com per exemple el carril bus de la carretera de Vic, que en principi en el POUM ja ho contempla, però enteníem que amb les obres de la Bona Vista s'hagués pogut tirar per aquí i per tant s'hagués pogut incorporar, ja que hi havia tota la moguda de les obres, i ho hem dit repetides vegades. També creiem que hi hauria d'haver un carril bici que no sigués només per l'oci i per sortir de la ciutat, sinó que servís per la mobilitat interna de la ciutat. Creiem que tots aquests aspectes millorarien moltíssim la mobilitat i per tant també faciliten aquest impediment al cotxe al centre de la ciutat. Per tant, com que tots els atesos donen un contingut als acords que no compartim, votarem, també votarem el 1 d'octubre, però ara mateix votarem en contra de la moció. Gràcies. En nom de l'equip del govern té la paraula el regidor de Qualitat Urbana, Mobilitat i Serveis, senyor Jordi Serracant Espinal. Gràcies, senyor president, regidores, regidors, públic assistent. La veritat és que després del ple d'avui se'm fa una mica difícil entrar en les coses de ciutat, perquè després de la moció anterior, doncs realment, després de les barbaritats que hem arribat a sentir, però la nostra responsabilitat com a equip de govern és evident, entrar en les coses de la nostra ciutat, sempre ens hi trobaran, sempre treballem pel bé de la ciutat i per tant passarem una mica a donar les nostres explicacions respecte a aquesta proposició. D'entrada m'agradaria fer una petita radiografia de com ens hem plantejat l'equip de govern aquests darrers anys respecte a quines polítiques hem seguit respecte als solars de la ciutat. Bé, vam tenir clar que calia fer algun esforç en aquest sentit amb diversos solars de la ciutat que puguin imaginar-nos possibles usos que en aquests moments no tenien o no tenen. No només des d'un punt de vista urbanístic, que també, sinó fins i tot mediambientals, espais esportius, espais artístics, paisatgístics, etc. Fruit d'aquesta reflexió vam fer una anàlisi i un inventari de quants solars públics teníem en aquestes situacions de la ciutat. I davant d'aquest anàlisi ens vam posar, doncs, a treballar amb aquestes línies. I fruit d'aquest treball, doncs, van aparèixer activacions de solars que estaven en desús i, per tant, vam posar-nos a fer exactament el que vostès ens estan demanant amb aquesta proposició. Però que, o perquè desconeixement seu, o perquè tampoc potser ho hem explicat suficientment, els detallarem a continuació. Un, a l'Avinguda dels Dolors, una activitat que estem fent ja fa una colla d'anys, que és d'Activa't a l'Hort, a partir d'un projecte impulsat pel Pla de Barris de l'Ajuntament de Manresa, conjuntament amb Càritas. Bé, allà estem desenvolupant un projecte de formació ocupacional i inclusió social. Bé, per tant, estem justament fent allò que, en alguns casos, vostès ens estan demanant. Horts socials de les Escudines. També teníem un altre espai en desús, propietat municipal, i amb un projecte amb el Pla de Desenvolupament Comunitari de l'Associació de les Escudines i l'Ajuntament de Manresa hem tirat endavant aquest projecte d'horts socials a les Escudines, que igual que l'anterior estan funcionant i amb un èxit notable. Un altre exemple, al carrer Joan Fuster, conjuntament amb una associació de protecció dels gossos que es diu Quincan, vam portar a terme un conveni per la cessió d'aquesta associació, d'aquest solar de titularitat municipal, per portar a terme tota una política, doncs, d'espais destinats al gos lliure, desfermat, i per tant també ajudar amb aquesta política de la convivència entre els gossos i els espais de la ciutat. Darrerament, també amb una clara voluntat de millora, en aquest cas del centre històric, s'han generat nous espais públics pel gaudi dels veïns i veïnes del barri. Bé, aquests no hi eren i apareixen nous solars, en aquest cas, doncs, destinats bàsicament a l'ús i gaudi de l'espai públic. En aquest cas tenim Muralla Sant Francesc 21, aquest, doncs, és un espai de, en aquest cas, de titularitat municipal a través de l'empresa Fòrum, que es pot, doncs, gaudir d'aquest espai com a element públic i per tant quan la millora sobretot del centre històric i esponjar el centre històric. És una de les polítiques que també estem portant a terme, doncs, d'una manera força intensa. Igualment el solar del carrer de la Mel amb el carrer Urgell, també d'una finca municipal, en aquest cas, doncs, existeix, doncs, aquest espai francament molt millorat del que teníem anteriorment, i era posar més espai públic a disposició dels veïns i veïnes, en aquest cas del carrer Urgell. El solar del carrer Santa Maria, amb l'enderroc d'un edifici, per tant apareixent aquest espai també públic i un nou solar que ens permet una millora paisatgística i urbanística del nostre centre històric. I un altre, el solar al carrer Aiguadem Sant Bartomeu, també enderrocant una finca, i en aquest cas, doncs, arribant a un conveni amb els propietaris
perquè en aquests moments doncs, aquest espai, que properament ja es posarà a disposició de tothom, doncs, amb un xamfrà on si havíeu passat alguna vegada doncs, realment hi havia un element deteriorament de l'espai públic important, doncs s'ha generat un nou espai que realment poden gaudir els veïns i veïnes d'aquest carrer, amb algun banc, amb algun arbre, etc, etc. I també recordar algun solar d'aquí, per exemple, del carrer de la Dama, que no existia, que hem posat també a disposició per temes, en aquest cas sí, d'aparcament públic. Bé, amb tots aquests, jo crec que n'he dit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 casos reals que l'Ajuntament ha impulsat polítiques de millora de solars, alguns casos privats i d'altres públics. Per tant, d'entrada reconeixo el que estem fent. És evident que és una línia que seguim treballant, que tenim clara disposició d'analitzar doncs, aquest inventari que ja tenim fet i treballar amb alguns que realment es puguin doncs, anar desenvolupant. Segurament en breu al sector Barreres doncs, veurem també algunes actuacions. I també respecte doncs, a la fàbrica nova, aquests darrers anys jo crec que molt, molt intensament s'ha doncs, estat treballant amb la propietat i darrerament s'han arribat a acords que fa doncs, alguns anys no eren possibles de desenvolupament urbanístic i estem convençuts doncs, que amb aquesta bona entesa amb la propietat i amb ganes doncs, de poder arribar a acords guanyarem segur noves possibilitats o nous usos possibles que hi haguin en torn de la fàbrica nova. Per tant, tot aquest... Bé, tota aquesta política que estem fent amb els solars creiem que és l'encertada i tenim, en aquest cas hem donat 8 exemples. Posar aquí l'aigua barreig, no? Els solars, la mobilitat, la zona blava, bé, ho ha parlat també del pla general urbanístic, jo crec que hem fet aquí un aigua barreig, a més s'han fet algunes afirmacions que no són certes de que encaria el preu de la zona blava, he sentit jo fa un moment que algú comentava justament a la mesura que està fent la modificació de contractes reduir el preu de la zona blava. Senyor Rojo, potser m'he equivocat, però m'ha semblat entendre aquesta afirmació. En tot cas, si no és així, ho rectificaré, però m'ha semblat que entendre aquesta afirmació. Bé, per tot això, no hi donarem més voltes. Votarem en contra de la proposició, no perquè no estiguem d'acord amb el que es planteja en el sentit d'utilitzar els solars, val? Els atesos, evident, que no hi estaríem, en la part no hi estaríem d'acord, però és que ja ho estem fent i, per tant, votar a favor d'una cosa que ja estem fent doncs no té massa sentit, sinó que posar la realitat sobre la taula, emplaçar-los que, si volen, podem treballar conjuntament amb algunes aportacions que puguin tenir, però creiem que el full de ruta que estem seguint des de l'equip de govern, amb exemples com he explicat clars de que això ja funciona, doncs em sembla que és un camí del tot adequat. Gràcies. A veure, vostè tindria el dret a intervenir, també ho ha demanat el president i portaveu del grup del PSC i per tant comencem pel senyor Miguel Cerezo Ballesteros. Perdón, señor alcalde, hablaré yo. Sí. No, más que nada por alusiones. Igual si me... Muchas gracias, señor alcalde. Igual si me mira más podrá ver las señas que le llevamos haciendo un rato. Mire, simplemente decirle que no habíamos dicho que subieran los precios de la zona azul. Lo que estábamos diciendo es que se estaban duplicando el número de plazas que actualmente hay. Hemos estado aquí todos presentes en el pleno en el que hace dos días se ha aprobado la concesión de las nuevas zonas de parking con una cierta pequeña reducción de los precios actuales en la zona en la que ya venían. Bueno, mire, nosotros, yo entiendo de que a usted le cueste cambiar de chip, a nosotros no, nosotros en aras de la normalidad democrática, nuestro grupo municipal de Ciudadanos va a seguir trabajando por los manresanos y manresanas, no vamos a quedar solo en el monotema. Y lo que ya hacen, ya lo hacen, simplemente esta era para que hicieran nuevas cosas, para impulsarles, simplemente esto, nada más, gracias. Que por cierto, ya éramos conocedores de los acuerdos que ya tenían. Gràcies. A continuació té la paraula el president i portaveu del grup municipal del PSC, senyor Felip González Martín. Seré molt breu.
per dir-li al company Andrés i al Miquel que no tenim cap complexa en votar afirmativament aquesta proposició. A vegades passa que les que presenta el Miguel, que són més locals, pues, però vaja, de bon rotllo. No, només t'ho volia comentar, que no tenim cap complexa en votar amb Ciutadans ni en esto ni en nada más, ¿eh? Y siempre procuramos hacerlo con la máxima educación y fair play. Y al govern dir-lo que efectivament que està molt bé, que jo crec que la proposició de Ciutadans era ben intencionada i està bé que vostè ens hagi fet la relació dels 8 casos reals en els que ja hem fet una transformació de solars, a vegades són solars molt petits. Jo crec que ell pensava en una altra cosa, ell pensava més en els pàrquings dissuasoris, etc. I vostè, jo el que sí que trobo a faltar, i li dic també amb el màxim respecte, és que de futur, o sigui, diu que això és el que estem fent, això és el que hem fet, perfecte, en molts casos ja ho sabíem, perquè ho hem anat aprovant, però de futur, un tema en breu al sector barreres, que no ha precisat, i que a la fàbrica nova hi confia en que continuarem arribant a bons acords. Home, està bé dir-li a Ciudadanos que ja estàs fent el que fas, però home, posats a parlar del tema, a mi m'hagués agradat més escoltar per on hi haurà més novetats al respecte de la utilització de solars. I no només de solars, que està molt bé que s'utilitzin al nucli antic, el raconet de la Mel Carrer Urgell o el raconet d'Aiguader Sant Bartomeu, però home, jo crec, em sembla intuir que el Miquel anava per una altra línia, que era la d'aprofitar alguns grans solars que sembla que hi són, com per exemple posa el de la Fàbrica Nova, com a pàrquings dissuasoris, que pues, tal i com han anat per exemple el de la plaça Prat de la Riba, penso que són molt útils per a aquesta ciutat i que convindria que comencéssim a tenir una atenció especial a aquesta possibilitat, més amb el context de les últimes novetats que tenim a la ciutat i que vam aprovar, per exemple, en l'últim ple. Moltes gràcies. No sé si per al·lusions hi ha alguna intervenció d'algú que vulgui matitzar alguna cosa. Per tant, si no és així, passaríem a la votació d'aquesta proposició del grup municipal de Ciutadans per l'estudi de solars en desús 8-2. Vots a favor de la proposició? Vots en contra? Abstencions? 6 vots a favor i... Perdó? 6 vots a favor i 19 en contra. Tancaríem el capítol de proposicions i, senyor secretari, seguim amb l'ordre del dia. Assumptes sobrevinguts no es presenten. Control d'equip de govern municipal dona compte de les resolucions dictades per l'alcalde, regidors, regidores, delegats de l'alcaldia des de l'anterior donació de compte al ple municipal. Dona compte de les actes de la Junta de Govern local en caràcter reservat números 34, 35, 37, 38, 39 i 40 que corresponen a les sessions dels dies 11, 18 i 25 de juliol, 1 i 29 d'agost i 5 de setembre de 2017 i de l'acta de la Junta de Govern local en caràcter públic número 30 del dia 13 de juny de 2017. Precs i preguntes i interpel·lacions a l'equip de govern. Doncs anem a la lectura de la pregunta que presenta el grup municipal de Ciutadans. Senyor secretari. ¿Está el Ayuntamiento de Manresa realizando acciones de apoyo al 1 de octubre que suponga gasto público o utilización de recursos del consistorio? Si la respuesta es afirmativa, ¿en cuánto están presupuestadas dichas acciones? En nom de l'equip del govern té la paraula el regidor d'Hisenda i Organització, senyor Josep Maria Sala Rovira. Moltes gràcies, senyor president. Bé, la resposta és no. Però a més és un no amb dos informes a darrere per donar-li tota la força que requereix la pregunta aquesta. Un és un informe de la intervenció accidental, de la senyora interventora, en la qual es diu que no s'ha, en data d'avui, a més de data d'avui dia 21, d'última hora del matí, que fins a data d'avui no s'ha comptabilitzat
cap operació a les aplicacions pressupostàries del pressupost de l'exercici municipal del 2017 que estigui relacionada amb el referèndum que es preveu celebrar el proper dia 1 d'octubre del 2017 a Catalunya. I un segon informe de la secció de compres, que té com a objectiu la gestió i execució de les despeses i dels procediments de compres i contractació menor municipal, en el qual el seu informe diu que durant l'exercici pressupostari del 2017 i des del dia 1 de gener fins a data d'avui no s'ha tramitat cap tipus de despesa ni adjudicat a cap proveïdor cap contracte menor relacionat ni vinculat al referèndum que es preveu celebrar el proper dia 1 d'octubre de 2017 a Catalunya. Moltes gràcies. Estaríem en disposició d'aixecar la sessió. Els vull agrair a aquells que han col·laborat més, perquè n'hi ha hagut que han col·laborat menys, perquè avui aquest ple arribés amb la intensitat que l'ha caracteritzat a la seva fi. I abans d'aixecar la sessió sí que m'agradaria deixar constància de que en tots els casos hem de continuar mantenint el to educat que alguns de vostès mantenen i el respecte cap a les intervencions dels altres membres d'aquest consistori, que tots som legítimament escollits pels nostres votants i que a més amb el moment polític que es viu i que es continuarà vivint necessitarem de la col·laboració de tots per tirar endavant aquests plens que, com el d'avui, han estat curts però intensos. Moltes gràcies, bona nit i fins al proper.